benvinguts a tots i totes. És un plaer estar aquí amb vosaltres de nou en aquest dia tan important per nosaltres. Seieu, sisplau. Aquí estem avui aplegats persones de perfils molt diferents. Tenim inspectores, mentors, tècnics, assessors, docents, gent de la part TIC, escoles... Tenim de tot. I també tenim cares molt joves. Unes d'elles són alumnes que han vingut a explicar-nos coses, però d'altres també són futurs docents. Nois i noies, de fet, més aviat, homes i dones, de les facultats d'educació de Barcelona, que estan formant-se per ser educadors en el futur. I això és molt important perquè estem veient que això creix. Cada any tenim més demandes de les facultats per venir aquí i participar en aquesta jornada, per venir aquí al Mobile Congress. I aquesta demanda és perquè cada cop està més clar que la transformació digital és molt important en la nostra societat, però també en l'educació. Per tant, aquesta demanda de nois i noies que volen venir aquí a participar ens indica que anem per bon camí. Bueno, és molt interessant. Avui tenim una agenda una mica complexa, perquè farem moltes coses. Tindrem primer una benvinguda, després us explicarem algunes novetats de més cults, i un cop acabi aquesta part de novetats, veurem a tot de projectes educatius que han vingut aquí a explicar-nos el que estan fent i crec que els disfrutareu moltíssim. Un cop acabin aquests projectes, tindrem una ponència també molt interessant del Marc West i els que ja heu estat aquí alguna altra vegada sabeu com funciona. Quan acabi l'acte, i sisplau no abans, quan acabi l'acte tindreu temps per anar a visitar Mobile World Congress i totes les novetats tecnològiques que hi ha. Bé, sense més dilació i donant-nos moltes gràcies a tots els que heu vingut, deixeu-me que faci la introducció pel John Hoffman, el CEO de GSMA. John Hoffman, sisplau, un aplaudiment. Thank you, John. Wow, wow, wow. What a gathering this morning. It's the highlight of my MWC. You know, we do a lot of things this week, and we talk about the future. We actually try to sort of help change the future. But the real change agents for the future are all of you. You don't talk, you do. And this gathering this morning is kind of the best of the best, the brightest minds, the most innovative educators, not only here in Catalonia, not only in Spain, but around the world. M Schools is now more than 10 years old. It was a vision to change the way we educate, the way we use technology in a new way. Because education must adapt, must innovate, if we're going to capture the best and the brightest minds and help them be successful. Now, at the GSMA, we don't do this alone. It is a community that embraces the Generalitat, the City Council of Barcelona, but most importantly, all of you. Because no one person, no one agency, no one country can do it alone. It must be a partnership. And it's not only those educators, those teachers that are in the schools of today, but is the young professionals that are now graduating from your great Catalan and Spanish institutions of higher learning that are now joining the workforce, who are committing their future to a program of education and change. And we welcome you. But we also are going to hear today from students talking about what it's really like, how you're impacting their lives, and how they're going to become the leaders of tomorrow through the help of digital technology skills that we're now embracing. It's great to do things. It's great to change. It's great to have innovation. But if we don't showcase
those successes, we can't spread the word. And so today you're going to hear about not what we've done in the past, but how we're going to adapt the program into the future. How you're going to set the agendas for the education programs of tomorrow. And then most importantly, we're going to bring people together later this year at our M School Awards to showcase those great success stories, to teach others, not only here, but potentially around the world, of how you're doing it, how you're taking leadership and moving it from an idea, a dream, into reality. Those programs, M Schools, Albert will tell you, I'm always bothering him. Albert, what's the date? When is it in June so that I can mark my calendar and come back? Because it's the best weekend of my life. All of this is a testament to the concept of the Mobile World Capital. When it was formed more than 10 years ago, the concept to take Mobile World Congress, MWC, of a one-week-long event and turn it into a year-round engagement through the vehicle of the Mobile World Capital was born. And then out of the vehicle of the Mobile World Capital came M Schools. So this is a very unique public-private partnership, one that is successful, one that is evolving, and one that is showing real leadership. Because there's really only one important aspect for the future. We bring people from all over the world to those halls out there for MWC. Established companies, startup companies, government, big companies, small companies, north, south, east, west, and all in between, developing and developed. And it's not about technology. The real key to success in the future is talent. Because without talent, 5G, IoT, big data, AI, none of that matters. It's talent. And where does talent begin to be developed? It's in our schools. And I applaud you. I worship you. I wish you much success because you and your colleagues, and most importantly, your students, are developing the talent, the leaders, the innovators for the future. And it all begins on this stage with your input in your schools, in your region, and in your country. I firmly believe there is no greater program anywhere in the world than what you have here with M Schools. So on behalf of the GSMA, on behalf of myself, and most importantly, on behalf of the children that you support, that you help, that you invigorate to a year-long and lifelong journey of education. Never stop learning. Thank you so much. I wish you a great session today, and I look forward to seeing you all again at the M School Awards in June. Gracias. Molt bé, moltes gràcies al John Hoffman. I ara permeteu-me també que presenti a la consellera d'Educació, la senyora Anna Simó. Endavant, consellera, un aplaudiment, sisplau. Gràcies, consellera. Molt bon dia a tothom. Complicat parlar després d'en John, sempre. Mr. Hoffman, Director of M Schools, Teachers, Students, Experts and Disseminators. It's a pleasure to be today at the Mobile World Congress with all of you. Contenta
de ser avui aquí. Falten mans, falten pantalles i un bon ús de les pantalles. Contenta de ser aquí, deia, en aquesta festa de la tecnologia i la innovació en l'educació. Cada any el Mobile posa el termòmetre a l'estat de la digitalització al món i agraïm que reservi un espai a l'àmbit educatiu i un espai perquè pugui explicar-me una miqueta a tots vosaltres. La digitalització està transformant de manera radical tota la societat i l'educació no pot ni vol quedar en marge perquè no s'obren pantalles. La intel·ligència artificial, el metavers, la realitat virtual i augmentada, la programació, la robòtica, el machine learning, l'analítica de dades, tenen un impacte significatiu en la manera com ensenyem i com aprenem. Per això, en primer lloc, vull agrair al Mobile World Capital i a la família d'M-Schools l'organització d'aquest diàleg tecnològic que suposa una oportunitat de col·laborar i d'aprendre, de conèixer bones pràctiques docents. Després us escoltarem atentament i transferir experiències d'ensenyament-aprenentatge que funcionen. La possibilitat de fer xarxa, d'escoltar els experts en l'ús d'eines digitals pels aprenentatges. Gràcies a tothom que avui ho fareu possible. Com a administració educativa tenim una responsabilitat immensa. Una d'elles, una part d'aquesta responsabilitat, és superar una doble bretxa digital. La primera, i potser la més senzilla, perquè es pot superar en recursos, és la bretxa d'accés. La segona, i que és molt més complexa, la podríem anomenar bretxa de benefici per al creixement intel·lectual i humà. Pel que fa a la universalització de l'accés, no cal que m'hi estengui, ho sabeu, al Departament d'Educació estem acabant de desplegar el Pla d'Educació Digital de Catalunya, que va començar ara fa 4 anys, l'any 2020. Entenem que és un projecte estratègic d'impuls digital cofinançat pel Departament, pel Ministeri d'Educació i amb una empenta molt important darrerament dels fons Next Generation. Gràcies a les inversions en l'actualització de la infraestructura tecnològica, podem dir que pràcticament la totalitat dels centres educatius del Departament d'Educació tenen connexió a internet d'alta velocitat, la majoria per fibra òptica. I en aquests moments, a més, hem iniciat la darrera etapa de desplegament repartint 32.000 panells interactius, més de 4.000 kits de robòtica, 2.700 maletes audiovisuals i 105 aules vivencials per als centres d'educació especial. Són equipaments que compten amb una dotació de més de 125 milions d'euros de fons MRR i en paral·lel continua el repartiment d'ordinadors portàtils. Al final del procés de digitalització educatiu s'hauran repartit gairebé 372.000 ordinadors alumnes i més de 88.000 docents amb una inversió total de 265,7 milions d'euros entre fons propis europeus. Aquest dissabte estava a unes portes obertes d'un institut, soc mare també, i el director em va dir, consellera, primer i segon encara no tenen d'ESO, encara no tenen els ordinadors. I li vaig preguntar al Joan, Joan, digue'm quan arribaran, perquè fa un any que els esperen, i entre abril i maig d'enguany arribaran tots els ordinadors que fan falta, són 120.000 ordinadors que hem d'acabar de repartir entre abril i maig. Per altra banda, continuem fent formació pels docents i desplegant el perfil de mentor digital, perquè l'important no és millorar la connectivitat o posar equipament, també ho deia en John abans, l'important és l'ús pedagògic que se'n faci adreçat al talent de l'alumnat. Sabeu també que recentment hem publicat un recull d'orientacions i recomanacions per incorporar la intel·ligència artificial a l'educació, que hem fet arribar a tots els centres. Aquest és un document viu, un document que no acaba aquí. Creiem que estem davant d'un procés històric per la magnitud de l'aportació d'equipaments als centres, per l'import global que hi dediquem, pel calendari intensiu d'aplicació, no arribem als 3 anys d'aplicació i, sobretot, per l'enorme potencial d'innovació que té. Som molt conscients que el procés de digitalització del sistema educatiu tindrà un impacte molt important en la formació de l'alumnat, perquè vull tenir o no tenir accés i domini de les eines digitals està sent cada cop més un factor determinant de desigualtats entre països i també entre individus d'un mateix municipi i en els barris.
I, per tant, aconseguir la universalitat en l'accés de la tecnologia era un primer gran repte que estem assolint. I el segon que us comentava és aconseguir posar la tecnologia digital que ja tindrem als centres al servei de la pedagogia. Hem de fer possible que sigui una oportunitat d'aprenentatge personalitzat i de desenvolupament personal i social, fora de modes, fora de grans impactes, fora de grans titulars, que realment ens sigui útil per l'alumnat i també per incloure alumnat ben diferent en uns centres cada vegada més complexitzats com els que ens estem trobant els darrers anys. Crec fermament que des de l'educació hem d'acompanyar els joves perquè facin un ús responsable i beneficiós de la tecnologia. Molts instituts, ho vau veure ja fa temps, el departament ha decidit que ara havia arribat l'hora de fer-ho respectant l'autonomia dels centres i posant-nos a l'àmbit oposat del ludisme. No té res a veure una cosa amb l'altra. Es tracta de que l'alumnat es pugui focalitzar en les seves hores, diguem-ne, de socialització i a les aules, i treballar fortament per les competències digitals de l'alumnat. Una cosa no està renyida en l'altra. I aquí és on m'atreviria a dir que us necessitem a tots vosaltres. Aquí és on l'esperit d'M-Schools clateix i és ben viu. M-Schools, no només proporcioneu eines tecnològiques, sinó que també promoveu valors fonamentals per a la formació integral de l'alumnat: la curiositat, la creativitat i la capacitat de resolució de problemes. Gràcies, gent d'M-Schools, pel vostre compromís amb l'educació i per donar-nos l'oportunitat de conèixer experiències educatives innovadores que ajudaran els docents interessats en l'ús d'eines digitals a aprendre els uns dels altres. Us encoratjo a continuar treballant plegat, Changing Education Together, com diu el lema de la jornada, i per un futur on cada infant tingui l'oportunitat de créixer, d'aprendre's, de desenvolupar-se en un entorn tecnològicament col·laboratiu, adaptatiu i resolutiu. Més mans, més pantalles, més pedagogia, més xarxa i més confiances en nosaltres mateixos, en vosaltres docents, en vosaltres direccions, en vosaltres futurs mestres, en vosaltres mentors, en vosaltres inspecció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, consellera. Davant dels reptes, oportunitats. I moltes gràcies a tots els que esteu aquí per acompanyar-nos en aquests 10 anys. Aquests 10 anys els vam celebrar aquest estiu, bàsicament, al final del curs, amb una cerimònia molt interessant que vam participar molts nois i noies. I ens va acompanyar la vostra il·lusió, com ens ha acompanyat durant 10 anys, en tots aquests continguts, totes aquestes hores, totes aquestes formacions, tota aquesta feina que s'ha fet. Ens ha acompanyat i ens ha ajudat també a repensar un nou camí, a pensar que després de 10 anys cal encetar nous reptes i buscar noves formes per poder fer front al canvi i també fer front a tot el que ens toca. I el que volem fer una miqueta és fer justament aprofitar aquesta oportunitat de la transformació digital per veure com podem ajudar-vos i acompanyar-vos en tot aquest camí, en tot aquest trajecte que és tan complex i que veiem que té moltes opinions possibles, no? Fa 10 anys, M-Schools era molt diferent. El context era molt diferent. La tecnologia era, sobretot, un element per les més agosarades, els més friquis, els professors que feien tecnologia a l'aula. I això ha canviat. Però nosaltres, en aquell moment, vam dir: creiem que la tecnologia pot fer molt més, pot ser un motor de l'esperit emprenedor, del treball en equip, pot ajudar-nos en la creativitat i en el treball multidisciplinar. Podem fer servir aquesta tecnologia per fer coses molt diferents del que s'ha fet. I això és el que vam voler fer. Hem intentat trencar el paradigma que hi havia amb noves idees i nous formats que servissin per envalentonar tothom a participar en aquest canvi, aquesta transformació digital que ens està afectant a tots. Però també M-Schools va néixer com un projecte de col·laboració público-privada, que ja se n'ha parlat avui. Sota el paraigües de la Mobile World Capital vam poder juntar administracions, empreses, entitats, que van ser els impulsors d'aquest programa i han sigut claus en què tinguéssim èxit. Sense ells no s'hagués pogut fer. Aquestes institucions han refet el mandat de la Mobile World Capital. I el novembre passat es va presentar la nova estratègia de la Mobile World Capital, que es resumeix en dues paraules:
I les diré en anglès i les traduiré també. Humanizing technology. Sona maco, però no és més que humanitzar la tecnologia. Per tant, buscar com aquesta transformació digital no només ens afecta a nivell tecnològic, sinó com ens afecta a nivell de societat i què podem fer com a societat per estar preparats i per ajudar a que això sigui bo per tothom. Aquesta col·laboració público-privada va ser reconeguda inclús per la UNESCO fa uns anys, també. Ells, el motiu pel qual van reconèixer més schools, era perquè el projecte tenia unes bases sòlides pedagògiques, que funcionava bé a les diferents escoles, que tenia molt recolzament i molt impacte, però també perquè aquest partenariat era viu i era real. No eren només paraules, sinó que realment aquesta col·laboració público-privada funcionava i ens servia per poder fer coses diferents del que s'havia fet fins ara. Així ens ho van reconèixer i així ho vam celebrar. I què han suposat aquests 10 anys? Doncs han suposat milers de centres, milers de docents i centenars de milers d'alumnes que han pogut gaudir, participar i fer servir aquesta tecnologia, aquests coneixements, per millorar, per aprendre millor i per estar preparats per al dia de demà. El que hem volgut fer sempre des de l'òptica de MSchools és ser capaços de transmetre-vos no només el que podeu fer vosaltres, sinó el que fan els altres i ajudar-vos a tindre el coneixement compartit, molt important, aquesta transferència de bones pràctiques. Sempre amb aquest enfoc de posar el docent i l'alumnat al centre, perquè al final el que estem fent és perquè vosaltres i ells aprenguin. Bé, el context ha canviat. No estem fa 10 anys, com vam començar, o inclús més, com vam començar a planificar-ho. S'ha fet molta bona feina. El Departament d'Educació ha estat molt curós durant aquests 10 anys de preparar tot el terreny i tota la feina que s'ha fet en formacions, en acompanyament, en MSchools i molts altres projectes. També recentment hem tingut moltes més dotacions tecnològiques, tant formatives com de dispositius, que han pogut arribar a les escoles. I, per tant, això ens fa pensar que estem en el llindar d'una nova era, una era brillant, una era molt interessant, que ens pot fer servir per avançar molt, moltíssim. Una era que els grans reptes poden ser grans oportunitats i poden ser el camí per avançar. Però el canvi no és fàcil. Avui ho hem vist, que el canvi no és fàcil. Ho hem sentit aquí directament en les nostres carns, la consellera més que ningú, probablement. La ubiquitat de la tecnologia també provoca problemes i realitats que també ens hem d'enfrontar. També ho hem estat parlant abans, que justament aquests problemes aquests que ens hem hagut d'enfrontar ens han fet fer coses que pensàvem que no serien necessàries, però que ho han sigut i que ens han portat, creiem, pel bon camí. Aquests nous reptes són importants i són oportunitats per fer l'educació més equitativa i de més qualitat. És aquí on hem d'estar, això és l'important. Perquè l'educació, al final, el que ens porta són a canvis socials. Especialment millores socials, que ens impacten a tots i que ens donen igualtat d'oportunitats. Per tant, què hem fet des de MSchools? Doncs repensar una miqueta com enfoquem el programa. I bàsicament ens hem plantejat 7 eixos de treball principals que marcaran totes les actuacions que fem a partir d'ara. Són 7 eixos que no us són aliens perquè, de fet, són els que ja teniu. Només que nosaltres els hem anomenat d'aquesta manera. Però neixen de la feina que s'ha vingut fent des del Departament d'Educació i de molts altres estaments en intentar que l'educació no estigui apartada de la societat, sinó ben al contrari, que l'educació serveixi per millorar i enfortir la societat i ajudar-nos a fer aquests canvis que són tan importants. I també aquest canvi ve donat per aquesta idea de la Mobile Capital, d'humanitzar la tecnologia. Com podem assegurar-nos que tota la feina que fem serveixi per humanitzar? És a dir, per promoure aquest canvi social que necessitem per ajudar-nos a fer el canvi i fer-ho d'una forma ordenada i endreçada. I els primers testaments d'això són algunes propostes que tenim innovadores per vosaltres. Són fruit del canvi, fruit d'aquests 10 anys, i tenen a veure amb algunes coses molt concretes que començarem a explicar-vos avui, però que n'hi haurà més i vindrà més amb el temps conforme podem anar treballant. La primera, els que sou més observadors, o que potser ja ho heu vist publicat, veureu que nosaltres fem una cosa que es deia els Student Awards a finals d'any. Aquests Student Awards, bàsicament, recollien tota la feina que s'havia fet dins de projectes MSchools, o tipus MSchools, a l'aula, i premiaven els millors. Això ho mantenim, però hem volgut obrir l'enfoc per anar també cap a altres tipus de projectes, projectes que no són necessàriament coneguts, que poden ser amb tecnologies diferents, que poden ser amb objectius diferents,
que poden ser projectes fets per docents o per centres educatius, o, com veurem avui, també per unions d'ens locals amb els centres educatius, amb les institucions, o diferents tipus de partenariats que serveixen justament per enriquir. Per tant, us animem a que participeu en aquest nou MS Schools Awards, aquest nou projecte que tenim en marxa, que el que vol bàsicament és fer també una transferència de coneixement. Que vosaltres ens expliqueu el que esteu fent perquè nosaltres puguem ampliar-ho i repartir-ho per tots els docents i per tots els centres educatius. Avui veurem unes mostres, tenim aquí unes cares, algunes d'elles una mica nervioses perquè aviat han de sortir a parlar, i us explicaran projectes com els que volem compartir amb vosaltres i els que volem premiar i els que volem que participin en aquesta crida oberta a la innovació. Sobretot educativa, si pot ser. L'altra proposta novedosa és l'M Schools Lab. L'M Schools Lab neix d'una idea que vam tenir fa molts anys, potser 8, potser 9, no recordo, en el que volíem buscar la manera de que la tecnologia educativa, en els seus moments més innovadors i més trencadors i més primerencs de creació, pogués servir o pogués d'alguna manera ser testada en l'entorn educatiu adequat per ajudar-la a créixer i a fer-se més eficaç i més efectiva. Per tant, la idea de l'M Schools Lab, que us explicarem més endavant, ara no entraré més en detall, és molt interessant perquè ens permetrà conèixer solucions molt innovadores i veure com les podem aplicar als centres educatius. I per últim, aquests 7 eixos que us he comentat també els veureu reflectits en la web d'M Schools, que també és un espai, com molts altres que teniu a l'abast els educadors, que podeu anar a veure experiències educatives, què està passant, què s'està fent, i esperem que en un futur també debatre i comentar i parlar sobre el que ens està agradant i no, i com això es pot resoldre. I per últim, en aquesta petita xerrada que us volia fer i que m'agrada una miqueta estar aquí per poder-vos veure les cares també, és aquest concepte, el Changing Education Together. Ja ho ha dit la consellera, ens ho ha dit el John també. El que volem és fer un canvi, però us necessitem a tots. Hem d'estar conjunts en això, hem de fer-ho de forma ordenada entre tots. Hem de buscar aquestes sinergies que multipliquen. Hem de buscar aquest esperit de la Mobile Capital. Col·laboració amb tots els actors, administracions, empreses, universitats, entitats. I tot això per què? Per una lluita per la justícia social, per una lluita per la millora, l'equitat i la inclusió. I aquí la crida que us faig i el missatge que us deixo és: M Schools no estem aquí a l'escenari. M Schools ets tu. Sou vosaltres. Moltes gràcies. I ara passarem un nou segment en el que aquests companys que estan aquí asseguts a la primera, segona i tercera filera els aniré cridant a poc a poc a l'escenari i els aniran explicant experiències d'aula, experiències de centre i experiències i projectes d'aquests que hem parlat que són també multipartenariats i fent servir diferents entitats dels locals i que estan a prop de les escoles. I per començar, cridarem a l'escola Mansuet amb el projecte Sense Límits i pujaran la Loreto Pérez, que és la directora del centre. Endavant, sisplau, un aplaudiment. Anna Gravalosa, docent, Lucía Panicello, Laura Prat Cobo. Endavant, l'escenari és vostre. Molt bon dia a tothom. Carai, això impressiona, eh? Bé, comencem. Som la Laura, la Lucía, l'Anna i la Loreto. Venim des d'una petita escola situada al peu de la muntanya de Montserrat, l'escola Mansuet de Collbató, per compartir amb tots i totes vosaltres l'experiència Super 3 Academy. Ara fa 6 mesos ens vam comunicar que érem una de les 9 escoles de Catalunya escollides per formar part d'un projecte molt ambiciós i innovador. Un projecte que pretenia impulsar la capacitació mediàtica, tecnològica i digital de les mestres i de l'alumnat. L'objectiu d'aquest projecte era molt clar i ens va captivar des d'un primer moment: l'educació mediàtica. Però, sobretot, el que ens va cridar més l'atenció va ser el benestar digital, oferint eines per crear continguts i propostes didàctiques, curoses, cuidades i de qualitat. Alhora, ens permetia fomentar l'ús de la llengua d'una manera molt motivadora i significativa pels nostres infants, donant vital importància a l'oratòria i al discurs, dos aspectes que nosaltres considerem claus en el món actual. I ho vam tenir clar, teníem un repte, teníem la possibilitat de fer de les eines digitals
Un recurs per transmetre els valors de sempre. Valors imprescindibles com són el respecte, l'empatia, la tolerància o la responsabilitat. Educació mediàtica, benestar digital, ús de les llengües, transmissió de valors, aquests són els motius pels quals vam decidir endinsar-nos en el Super 3 Academy. Lucía, ens expliques una miqueta més? I tant. Hiperconnexió, postureig, sobreexposició, ciberassetjament, fake news, deepfake, FOMO, scrolling, ghosting, trolling, aquests termes, que són cada vegada més comuns en el nostre vocabulari, reflecteixen noves realitats i desafiaments. Vivim en l'era digital i els nostres infants, que des de ben petits estan immersos en les tecnologies, moltes vegades cauen en una falsa sensació de seguretat i no són conscients dels riscos que comporten. A l'escola, fa més d'una dècada que treballem per transformar aquesta realitat. Volem que els i les nostres alumnes siguin consumidors crítics i creadors responsables. Volem que entenguin que cada clic, cada publicació, cada interacció en línia deixa una empremta digital que pot tenir conseqüències reals. A través de projectes com el Curs Valor Tratge, el podcast Mansuet On Air, els debats i les assemblees prenen consciència d'aquestes interaccions i entenen la necessitat de fer-se responsables de la seva pròpia empremta digital. D'aquesta manera, amb cada clic, estan més a prop de ser ciutadans ètics i capacitats per navegar amb èxit en aquest món digital en evolució constant. I ara, Anna, ens podries explicar què suposa tot això per a nosaltres? Som-hi. Intentarem expressar en tres paraules el que ha suposat per a nosaltres, docents, escola i alumnat, participar en el projecte del Super 3 Academy. La primera seria revolució, perquè tot i que nosaltres ja portàvem a terme un projecte bastant similar, és a dir, ja teníem un bagatge a nivell audiovisual, el dia a dia fa que baixem la nostra intensitat, que ens situem en la nostra zona de confort i acabem gaudint de tot el que hem aconseguit. Però amb el Super 3 Academy ens ha tornat a fer vibrar. Se'ns han revolucionat les idees, hem vist que tenim un gran camí al nostre abast i tenim ganes, estem preparades, encuriosides i amb ganes d'explorar tot el que ens arribarà. L'altre, la passió, perquè com tots els inicis, com un primer amor, tot és nou, tot ens impressiona, com vosaltres ara mateix. I a tot diem que sí. La veritat és que estem en un moment molt idíl·lic, on tot és un repte, una nova il·lusió. No tenim barreres, ni fronteres, ni complexes, ni límits. Si no, mireu-nos on estem, qui ens hauria dit fa uns dies. La veritat és que fa vertigen, però estem molt encantades de poder participar en un projecte tan motivador i atractiu com és el Super 3 Academy. I per últim, el compromís. Perquè no ens enganyem, els principis són fantàstics, plens de revolució i de passió. Però i després? I després què? Doncs nosaltres ho tenim claríssim. No volem que sigui flor d'un dia. Volem continuïtat, crear un compromís, un sentiment de pertinença. I per fer tot això ho hem de compartir. Necessitem que creixi dins la comunitat i que tothom tingui un espai actiu dins d'aquest projecte i que l'esperit i el valor del Super 3 Academy ens perduri per sempre. L'interès, les ganes, la iniciativa, l'il·lusió, l'entusiasme són característiques pròpies de totes les mestres. No us descobrirem res de nou. Però sí que és veritat que el projecte Super 3 Academy ens ha donat l'oportunitat de participar en una formació gratuïta, de qualitat, molt exigent, que està impartida no només per grans professionals de l'educació, sinó també a l'audiovisual. I això ens està obrint la mirada a nous indrets fascinants que d'altra manera no tindríem oportunitat. Per una altra banda, ens està dotant temporalment i ens forma en l'ús d'eines digitals i material digital d'última generació, que d'una altra manera, com a escola pública, no tindríem l'opció d'incloure-ho dintre del nostre inventari anual i que ara esdevé un mas per nosaltres. Per una altra banda, és darrere de tot gran projecte hi ha persones úniques i tenim l'oportunitat en aquest moment
participar i viure aquesta experiència amb gent amb un gran bagatge personal i professional que estan compartint de manera molt generosa tots els seus coneixements i experiència amb nosaltres. Sense una iniciativa tan ambiciosa com el Supertest Acadèmic, difícilment, com deia l'Anna, avui estaria en una escola petita presentant el nostre petit projecte davant d'un públic tan exclusiu. Pel que estem vivint ara, pel que veurem i per tot el que ens heu donat fins ara, moltíssimes gràcies. I bé, tot això no tindria sentit sense ells i elles, el nostre alumnat. Avui no hem pogut estar aquí, però sí que volien que ens acompanyessin. I quina millor manera que fer-ho digitalment. Per tant, si us permeteu, sisplau, entra a vídeo. Mansuetins i mansuetines! Ja tornem aquí al podcast del Mansuet. Jo sóc l'Emma. I jo, Grau. Avui ens han demanat que vinguem a parlar sobre... Educació mediàtica! Què en saps tu sobre el tema? Ostres, no sé si t'ho sabré explicar. És un concepte complicat. Potser millor parlem de com ho fem al Mansuet, no? Sí, tant, quina bona idea. Comencem per Alcohol Valor 13, un projecte que fem a 6è. Creem el curs sobre el tema d'actualitat, el bullying, la igualtat de gènere, el medi ambient, els perills de les xarxes socials... El més important és que nosaltres som els protagonistes. Proposem el tema, escrivim el guió, interpretem, gravem les escenes i fins i tot editem els vídeos. I això és educació mediàtica? Sí, perquè no només creem contingut, també hem de tenir en compte moltes altres coses. Fem un treball d'investigació, analitzem la informació i aprenem a diferenciar el que és real del que no ho és. Ah, sí, les fake news. També cuidem molt el nostre missatge, perquè sigui respectuós, responsable i ètic. I fins i tot gravem les nostres cançons per respectar els drets d'autor. Ara què penso, Garau? Això que fem a les assemblees quan parlem sobre la identitat digital i els risc de les xarxes socials seria educació mediàtica? Sí, i també el que parlàvem l'altre dia sobre l'empremta digital. Oh, em va impactar quan ens van explicar que tot allò que pensem a internet queda per sempre. I aquest podcast què? És top, eh? Sí, amb el material que s'ha deixat Super3 Academy estem gravant coses molt xules i les nostres mestres estan revolucionant l'escola. I fins aquí l'episodi d'avui. Ens trobem ben aviat per parlar de... Educació sexual! Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs ara no em queda més que cridar al següent projecte, que és de l'Institut Castellet, Descobrint Castellet, la Yasmina Pujol, Miguel Àngel Ramos, els dos docents de l'escola. Endavant, sisplau. Sí? Sí? Vale. Molt bé, molt bon dia a tothom. Gràcies per haver vingut. Doncs res, com ja us han dit, jo sóc el Miquel Àngel Ramos, docent del cicle d'obres de l'INS Castellet. Jo sóc la Yasmina Pujol, de segon de batxillerat de Tecnologia i Programació, i anem a explicar aquí el nostre projecte. El projecte Descobrint Castellet és una de les 7 experiències que estan desenvolupant aquest curs. 5 centres pilots des d'educació primària, ESO, batxillerat i cicles formatius. En el marc del projecte Realitat Virtual per la Generació de Situacions d'Aprenentatge Immersives, una mirada crítica sobre l'entorn construït, impulsada pel grup de recerca d'ULAB UOP, en el marc d'una acció impulsada pel Departament d'Educació, que reforça la digitalització del sistema educatiu com a palanca per la innovació. La potencialitat del projecte es troba en la capacitat d'obertura del centre per l'acompanyament i suport d'un conjunt d'entitats associades al projecte, el Globus Vermell, Immersium Studio i les fundacions Joan Miró i Mier Underwood. Però també altres actors que en el desplegament del projecte s'han anat sumant a la iniciativa. El potencial transformador del projecte també es vincula a la capacitat de col·laboració interna. En concret, al nostre centre hi participen 13 docents de 7 àrees curriculars: història, cultura audiovisual, arts visuals i plàstiques, obres, tecnologia, programació, química... I més d'una seixantena d'alumnes a 4 nivells educatius, d'ESO, batxillerat i cicles formatius.
Ens preguntem en què consisteix aquest projecte. Doncs aquest projecte és una iniciativa d'innovació i capacitació digital docent, en què el grup de recerca d'EduLab de la UOC ens acompanya en el disseny, desenvolupament i avaluació de projectes immersius interdisciplinaris, seguint en principis dels aprenentatges basats en projectes d'alta qualitat. El repte consisteix a contribuir a desenvolupar la capacitat de l'alumnat per a l'exploració, experimentació i reflexió crítica de les construccions que les envolten i prenent consciència de la importància de dissenyar entorns sostenibles i equitatius des de l'òptica de l'educació per al desenvolupament sostenible. A través de la creació de situacions d'aprenentatge immersives en art i creativitat i emprant càmeres d'enregistrament en 360 graus, els estudiants poden experimentar entorns virtuals que simulen espais construïts reals o conceptuals. Aquesta immersió els permet explorar noves perspectives, tot reflexionant sobre la relació entre l'espai físic i les necessitats de les persones i el disseny de les solucions creatives. El projecte Descobrint Castellet és una invitació a explorar i divulgar la història i els elements arquitectònics del conjunt monumental del Castellet, tan valuós com poc conegut encara, tant per l'alumnat com pel mateix poble de Sant Vicenç i la comunitat en general. Analitzem els materials utilitzats, l'integració en l'entorn natural, el disseny arquitectònic, la funcionalitat del conjunt, entre altres aspectes. I a través d'aquesta reflexió crítica volem comparar els elements medievals amb els actuals, posant de manifest les similituds i diferències, així com les implicacions que aquests aspectes tenen en la preservació i valoració del patrimoni arquitectònic. Tot i això, per acabar creant i desenvolupant una experiència immersiva interactiva. Des d'aquí dalt, a la torre, podeu veure l'imatge, podem veure les vistes del municipi, concretament doncs, al poble Sant Vicenç de Castellet i a l'Institut. I ens preguntarem quins són aquests objectius d'aquest projecte, quins són els objectius d'aprenentatge. Doncs amb una mirada ben àmplia, el projecte es proposa generar situacions amb alta potencialitat per l'aprenentatge a través de tres aspectes: la interdisciplinaritat, la competència digital docent i la generació de xarxa per a la col·laboració entre diferents agents educatius mitjançant la transformació digital i la capacitat d'innovació dels centres educatius. En concret, en la nostra experiència de l'INSS Castellet, enfoquem els objectius en 5 tipus. El primer, generar aprenentatges interdisciplinaris en les àrees curriculars. Segon, desenvolupar una mirada crítica vinculada als objectius de desenvolupament sostenible. 4, que és l'educació de qualitat. I 11, que és la reducció de les desigualtats. I finalment, adquirir competències digitals, desenvolupar la creativitat i sobretot treballar el treball en xarxa. Aquí podem veure un grup d'alumnes de les diverses sortides que han fet a veure Santa Maria del Castellet, per capturar imatges i vídeos amb 360 graus, per fer animacions per generar entorns virtuals detallats interactius per l'exploració del Castellet i per visualitzar i poder gravar la torre, les 3 plantes de la casa de l'ermità, de l'ermita, la resta del castell i totes les parts del seu entorn. També escanegem objectes reals com la verge i convertim en models de 3 dimensions, per recrear els diferents elements del castell. Quin és l'impacte d'aquest projecte? Doncs aquest projecte pretén incidir en la capacitat de generar situacions d'aprenentatge immersives sobre la base de desenvolupament de la competència digital docent i de la capacitat d'obertura del centre per a la col·laboració en xarxa necessària per a innovació i la sostenibilitat d'aquestes iniciatives en els centres educatius. Des de la concreció de la nostra experiència, destaquem l'aplicació pràctica dels aprenentatges en situacions reals, el lligam multidisciplinar, la cerca i treball d'un producte de qualitat i, finalment, la generació de xarxa i col·laboracions externes. Aquesta és l'aulateca on creem i desenvolupem els nostres programes immersius en realitat virtual, amb les ulleres 3D. Podem veure els alumnes de segon de batxillerat tecnològic de programació i els alumnes del cicle de grau superior de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma, que aproven el programa de visita de l'entorn virtual amb botons i àudios al Castellet per seleccionar les diferents escenes.
I també fan el programa de recreació de l'ermita des de l'inici fins al seu final, en un entorn de programació d'Amunity i amb les ulleres. Amb el projecte que portem fet fins ara, el valor de transferència segurament es pot trobar en la capacitat de proporcionar un marc metodològic delimitat per aspectes pedagògics, organitzatius, tecnològics i d'obertura a la col·laboració en xarxa, apropiat per a la generació de situacions d'aprenentatge immersives adaptables a la singularitat de cada centre educatiu a partir de diferents situacions, qüestions crítiques com el lideratge pedagògic i distribuït, estratègies de coordinació de l'equip docent, planificació d'avançada del projecte, acompanyament d'experts que permetin obrir el centre i la seva activitat del territori i afavoreixin l'enriquiment i l'abast de l'experiència i, finalment, la capacitat de treball en xarxa amb altres centres. Un dels productes finals i més representatius que hem obtingut dintre de tota la transversalitat del projecte seria aquesta modelització del que és el conjunt arquitectònic del Castellet. Tot això gràcies a la col·laboració en xarxa i sobretot amb Santa Maria Arquitectes, que van ser qui van redactar el pla director que regeixen les obres d'aquest bé cultural d'interès nacional, doncs hem pogut arribar a aquestes conclusions. Amb els alumnes del cicle d'obres en concret, hem fet aquesta modelització mitjançant diferents programes de disseny com és l'AutoCAD, el Revit i l'SketchUp. Per aconseguir-ho, els alumnes s'han endinsat dintre de la realitat que tenen a l'entorn i han pujat diferents vegades en aquest conjunt monumental. I finalment creiem que aquest aspecte li dona un punt de qualitat i de creativitat al projecte. L'important d'aquest projecte és fer xarxes entre nosaltres, coordinar-se entre nosaltres i que hi hagi connexió. Aquí podeu veure doncs, qui ha format part del projecte de la xarxa. L'Escola Ginebró, l'Escola Joan Miró, l'Institut Escola Eixample, l'Institut Lluís Vives i nosaltres, l'Institut Castellet. També el Globus Vermell, Immersio Meu Studio, les fundacions Joan Miró i Mies van der Rohe i també el grup de recerca EduLab Beluop, l'Ajuntament de Sant Vicenç de Castellet, Jaume Ferrer, també, arquitecte Santa Maria, Crea Productions, Watson Video Design, també finançat per la Unió Europea, Plan de Formació i Resiliència, Fons Next Generation, la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies. Gràcies. Felicitats, gràcies. Bueno, molt interessant. Moltes gràcies a tots per aquest aplaudiment. Ara em toca cridar a un altre projecte que espero que us agradi. És un projecte de Guissona, es diu La Llavor, i pujaran dues persones, el Jaume Alsina, director general de Bonària. Ja podeu anar pujant, sisplau, un fort aplaudiment. I Jessica Gómez, docent de FEDAC Guissona. Agafeu aquí el faristol i us faré algunes preguntetes, si us sembla, que m'expliqueu el projecte. Molt bé. La primera pregunta que tinc per vosaltres és què és La Llavor? Què representa aquest projecte? La Llavor és una iniciativa pionera de l'obra social de Bonària, nascuda l'any 2020, per cultivar les vocacions tecnològiques dels joves de l'àmbit rural, començant per Guissona, amb 1.100 alumnes, i expandint-se des de l'any passat a altres poblacions com Agramunt, amb 280 alumnes més, i a partir d'aquest mateix curs a poblacions com Torà, Pons i Santa Coloma de Queralt. I tot això ho fem a través de seguir la metodologia Lego Education, perquè i motiva les STEM alhora que altres habilitats com la creativitat, la comprensió lectora, l'esperit crític i el treball en equip. Per quina raó vam crear l'espai Education més gran de l'estat espanyol i un dels més grans d'Europa. I amb un termini mínim garantit de 10 anys, però també amb la voluntat d'anar molt més enllà. Gràcies. Quin va ser el punt de partida de La Llavor? Com veu començar tot això? La idea de La Llavor neix pocs dies abans del confinament de la pandèmia de la Covid-19, seguint la voluntat de Bonària de millorar l'atractiu de Guissona com a població on arrelar-se a nivell professional, però també a nivell personal i familiar,
oferint un projecte líder en competències digitals i habilitats del segle XXI de manera gratuïta, universal i dintre d'espai curricular de tots els alumnes escolaritzats dintre de les escoles i els centres educatius de Guissona, dels 3 als 15 anys. D'aquesta manera, no només aconseguíem l'arrelament del talent d'avui, sinó que cultivàvem el talent del demà, no, tant per la nostra empresa com pel nostre territori, el món rural. I tot això ho fèiem donant accés a iniciatives de primer nivell, tal com dèiem, i sobretot complementàries a la formació lectiva que els nostres nens i nenes ja reben a través de les escoles. I tot plegat en base a la nostra confiança cega respecte al potencial del món rural i confiant que en un futur aquest Yeso Valley que veieu a la pantalla, aquesta Yabo Valley, impacti en un futur molt més enllà de Bonària. Molt interessant. Hem parlat abans que aquests projectes són projectes col·laboratius, no? Que participen institucions, diferents elements. Qui us ha ajudat? Qui ha dut això a terme? Com ho heu fet? La idea de la llavor, al moment de la seva concepció, hi havia tres condicions que consideràvem essencials. Primer de tot, la universalitat. En segon lloc, la gratuïtat. I en tercer lloc, la incorporació dintre de l'espai curricular de l'alumnat. Per quina raó era essencial per assolir-ne l'èxit que ho fessin de manera col·laborativa amb els principals actors del projecte. Per una part, l'Ajuntament de Guissona, amb l'alcalde al capdavant, i la seva especial sensibilitat respecte a la importància de la formació dels joves de cara al futur de la nostra vila. En segon lloc, els centres educatius, instituts, escoles, així com l'equip de docents, que podem personalitzar amb la Jèssica Gómez, de FEDAC Guissona, a qui avui vull aprofitar per agrair la seva valentia i implicació des del primer moment per entomar el repte i que trobem els resultats cada dia en els alumnes de les nostres escoles. I finalment també a Robòtics, del Ricard Huguet i el seu equip, pel disseny del projecte, així com l'acompanyament per part de l'equip, a l'equip de docents i alumnes de les nostres escoles, assegurant-ne l'èxit. I en aquesta fase actual, en què l'expansió més enllà de Guissona, el seu acompanyament és clau. I no vull deixar de parlar del nostre equip, l'equip de Guissona, el nostre equip de recursos humans, comandats pel Xavi i la Mònica, sense els quals no només hauria sigut molt més difícil, sinó pràcticament impossible. Una bona barreja per fer bon caldo, eh? Molt bé. Ens podeu explicar també una miqueta quines han sigut les fites al llarg de tot el recorregut del projecte? Quines coses se poden remarcar i podem compartir amb el públic? Doncs aquest projecte ha aconseguit, en primer moment, crear un espai educatiu comú per a totes les escoles i instituts del municipi. El fet de facilitar-nos doncs, tot el material de robòtica i prèviament formar a tot l'equip de mestres de totes les escoles i instituts ha fet doncs, que els docents ens puguem encoratjar, no? I encaminar i guiar en aquests alumnes en aquesta nova branca més tecnològica de programació i de robòtica. A més d'anar amb aquest espai en horaris lectives, també es fan extraescolars, es fan casals en el període de vacances i fins i tot una fira de robòtica que es celebra cada any amb èxit. La llavor, com bé diu el nom, s'ha arrelat molt bé al municipi, continua creixent, fins i tot, com bé he dit, a Torà i Agramunt ja és una realitat i la idea és expandir-ho per arribar a més nens i nenes i més joves. Genial. I ens podeu explicar també una miqueta l'impacte de tot això, tant a nivell social, a nivell de l'entorn? Com ha sigut rebut el projecte i què us heu trobat? Perquè diem per l'entorn, clar, estem parlant d'un entorn de poble, d'un entorn rural. I clar, disposar d'un espai com la llavor, doncs per nosaltres és fantàstic, perquè els nostres alumnat pot manipular, pot aprendre i pot conèixer de primera mà tot aquest món de robòtica i de programació. Per la llavor passen anualment 1.000 alumnes que es formen entre unes 30 i unes 60 hores lectives dins del currículum escolar. Parlàvem de l'impacte, no?, amb els alumnes. Doncs abans de que arribés la llavor, nosaltres ja fèiem a l'escola FEDAC, fèiem robòtica, però clar, els grups eren més nombrosos, el material era poc i poca varietat. El fet d'arribar doncs, fa que puguem treballar a tots els nivells amb el material necessari.
Això què implica? Doncs que els alumnes surtin nous talents, noves inquietuds, nous reptes, com per exemple, doncs us explicaré, nosaltres fa 10 anys que participem a la categoria de la Lego League, a l'Explora, a l'Amater, fins a quart de primària, i superbé. Quan l'alumnat va arribar a 6è, doncs diu, escolta, Jessica, ens agradaria anar un paset més enllà. Voldríem participar a la Challenge. I dic, home, aquí hi ha secundària, batxillerats... Doncs vinga, l'alumnat tenia clar el seu fiament, nosaltres teníem l'espai de la llavor i l'assessorament, doncs vam participar i la veritat que va ser una experiència d'èxit. Molt bé. I tant, molt interessant, gràcies. I avui hem parlat d'aquests 7 eixos nous, no? Aquests 7 eixos de més cools, i potser seria interessant que també ens diguéssiu si penseu que el vostre projecte té incidència sobre algun d'aquests eixos o quin pot tenir, no? Benestar emocional, inclusió, equitat... Quin impacte té aquest programa sobre els nois i noies en aquest sentit? Com hem anat dient, clar, que tota aquesta tecnologia arribi de ple en aquest món rural redueix moltíssim l'escletxa digital. A més, potencia les habilitats essencials que aquest jove necessitarà en un futur, sense deixar de banda la part de la creativitat i el pensament crític. Clar, tot aquest material que estem parlant i que aneu veient disposa d'uns recursos econòmics alts que no està a l'abast de tothom. Però, clar, gràcies a la llavor, doncs, tenim la sort de que des d'I3 fins a quart de secundària podem treballar la branca aquesta tecnològica de robòtica amb equitat i amb igualtat de condicions per a tothom. I per acabar, m'agradaria dir doncs, que a Guissona, a tot el municipi, estem molt agraïts doncs, d'aquesta idea que finalment s'hagi implementat i, a més, que es vetlli doncs, per la seva continuïtat. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Un flor aplaudiment, sisplau, pel projecte La Llavor. Moltes gràcies. I ara em toca cridar la següent escola i el seu projecte. És l'escola Masi Parera, amb el projecte Masi Notícies, sembla que es diu, el Masi Notícies. Doncs, sisplau, pugeu a l'escenari. La Foix Ortiz, que és docent. I avui tenim a la Júlia Penya, que també ens acompanyarà. I per la Júlia tenim un faristol molt especial. Mira. Endavant, que vagi molt bé. Jo sóc la Foix Ortiz, que sóc mestra, cap d'estudis i responsable de la biblioteca escolar de l'escola Masi Parera, que està ubicada a Vilafranca del Penedès. I jo sóc la Júlia Penya Martí, de l'escola Masi Parera, que vaig a quart. Bravo! Aquesta activitat s'emmarca dins del projecte Bibliotec, que és un projecte de la Fundació Bofill per reimaginar les biblioteques escolars des de l'equitat digital. De fet, els nous escenaris de les biblioteques escolars ens dibuixen unes biblioteques on el gust per la lectura convergeixi amb el desenvolupament de les noves alfabetitzacions mediàtiques i informacionals. Així doncs, el Masi Notícies, que és l'experiència que ara us presentarem, és una activitat per treballar la llengua, l'alfabetització mediàtica i informacional i per teixir xarxa amb l'entorn. El producte final és un telenotícies editat i emès per l'alumnat de quart que fem cada setmana a l'escola i on la biblioteca escolar doncs, hi té un vincle molt i molt important. Júlia, ens vols explicar aquestes dues imatges que estàveu fent aquí? Sí, aquí estàvem repartint el guió i assajant-lo i a l'altre estàvem gravant i a la biblioteca, que aquest és el projecte nou. Perquè, Júlia, les notícies, com les aneu a recollir o com les feu, aquestes notícies, per fer aquest guió? Les anem a recollir després del pati. I què aneu passant? Per cada classe? Sí. Els principals objectius d'aprenentatge d'aquesta activitat són quatre. En primer lloc, és revitalitzar la biblioteca escolar com a nodes de cultura, de gust per la lectura i de comunitat, on es facin ús d'aquests nous usos digitals, empoderadors de noves oportunitats.
En segon lloc, oferir a tot l'alumnat de l'escola, perquè és una activitat que es fa setmanalment amb l'alumnat de quart, però cada setmana són diferents alumnes cada quart, per tant, afavorint que tot l'alumnat el pugui realitzar, doncs oferim a tot l'alumnat el coneixement de noves alfabetitzacions mediàtiques i informacionals. També tot l'alumnat experimenta tot el procés de creació i d'elaboració d'un producte audiovisual, des de la part doncs, que hi ha prèvia a fer aquest producte fins a la part de postproducció. I, finalment, doncs, poden fer ús i poden aplicar tots aquells coneixements de la llengua que s'han treballat prèviament a classe. Per què? Doncs perquè és un projecte on es vincula l'expressió escrita, la llengua, la comunicació oral, l'expressió corporal, etc. Júlia, ens expliques una mica més del Magí Notícies? Què estàveu fent en aquesta imatge? El divendres, després del pati, tot l'alumnat sap que ha d'anar al cel obert a escoltar el Magí Notícies. El grup de quart que li ha tocat va a consergeria a dir-lo en directe. Perquè, de fet, aquest Magí Notícies n'hi ha dos. Un és el Magí Notícies en format radiofònic, que és aquest que la Júlia ara ens explicava, i de fet és el que podeu veure projectat a la pantalla, que és un es fa cada divendres després del pati i on l'alumnat doncs, locuta les notícies i on tots els alumnes, com la Júlia ens explicava, es troben al cel obert de l'escola. És un espai o és una activitat que com a centre ens encanta perquè és un espai de trobada de tota la comunitat educativa i és el moment en què tots i totes ens veiem les cares i estem units en un mateix espai i en una mateixa hora per escoltar un producte creat i fet per l'alumnat. I després hi ha el nou producte que hem elaborat, que és el Telenotícies, que de fet, Júlia, al final, oi que podran veure una miqueta? Sí, al final podreu veure un tros. Doncs bé, aquesta experiència aporta aprenentatges significatius i funcionals per tot l'alumnat. A més, però, té un valor afegit. Per què? Doncs perquè genera les següents oportunitats. La primera de tot és que la biblioteca escolar, perquè no hem de deixar de banda que és un projecte lligat amb la biblioteca, doncs es converteix en un espai de socialització positiva, on l'alumnat doncs, agafa un vincle emotiu molt i molt important en aquest espai. En segon lloc, permet connectar coneixements amb el món real i això fa que els hi proporciona uns aprenentatges reals i realment doncs, un aprenentatge pràctic. En tercer lloc, els hi permet a l'alumnat l'oportunitat d'enfrontar els reptes de la nova societat abordant diferents formes de comunicació i de coneixement. De fet, a l'escola, aquest curs també, a principi de curs, vam participar amb la Setmana AMI, que estava doncs, organitzada per Canal de Reporters del Departament. A més, també els hi permet establir relacions i vincles amb l'entorn, perquè amb el Magí Notícies no només es diuen les notícies que passen a l'escola, sinó quines altres notícies dieu? També diem les notícies de Vilafranca. D'aquesta manera, l'alumnat doncs, pot saber cada setmana què és el que passa a l'escola i també què és el que passa en el seu entorn més proper. I, finalment, la participació de l'alumnat en aquest tipus d'activitats, que són activitats enriquidores, permet doncs, generar una atmosfera positiva i els crea doncs, un vincle realment doncs, molt emocional i un vincle on és... Doncs, poden expressar més lliurement i amb més tranquil·litat les seves idees. Com us he comentat prèviament, aquest projecte està emmarcat dins de Bibliotec. Actualment hi ha uns centres que són 15 centres que són pilot i de fet doncs, aquí hi ha la pàgina web on podeu entrar, podeu accedir, podeu veure doncs, quins són aquests 15 centres pilot i a més doncs, podeu accedir a diferents recursos i activitats que estan en obert i que es poden posar a la pràctica. Ara aquí és quan podreu veure un tros del vídeo del projecte nou i em podreu veure recomanant uns llibres. Doncs endavant. Magí Notícies, el noticiari de l'escola. Bon dia, companys i companyes. Voleu saber què està passant a l'escola? Esteu preparats i preparades? Atenció, que comencem!
Notícies de l'escola. Les vaques i els conills ens ho van... El duc de la biblioteca ens diu: si vens a la biblioteca trobaràs nous llibres de coneixement, que segur que te'n voldràs emportar alguns a casa. Recomanació d'aquesta setmana. Avui us vull recomanar aquest llibre que és perquè és molt divertit i tenen que anar viatjant pel temps i m'agrada molt. Els infants de quart estem fent un grup de lectura d'aquest llibre del Marcel·lí, que és un llibre molt bonic que va de l'amistat i que us el recomano. De fet, al Masi Notícies, aquest vídeo dura 5 minuts. Us hem fet un petit tall perquè pugueu veure una miqueta la idea del que és el projecte. Llavors, doncs, es diuen tant les notícies que passen a l'escola com les notícies que estan vinculades amb els diferents projectes de l'escola, un d'ells que és el de la biblioteca, i també les notícies que passen a Vilafranca i també doncs, hi ha una secció del temps de Vilafranca. Finalment, dir-vos que l'impacte del projecte afecta a la xarxa educativa comunitària com a motor de transformació educativa. I el que ens fa més il·lusió en el nostre centre educatiu és que el pilar fonamental d'aquest projecte és la biblioteca, que per nosaltres la biblioteca és el cor de l'escola. I fins aquí la nostra presentació. Gràcies, felicitats. Bueno, com sempre, quan pugen els més menuts ens roben l'escenari a tots. Impressionant. Molt bé, doncs el següent projecte que haig de presentar és de la Padrona Sagrat Cor. Es diu Redissenyem el nostre pati al metavers. I tenim aquí avui el Manu Zarza, que és docent, Jordi Marc, alumne, i Joan Rocamora, alumne també. Endavant. Molt bé, ànim. Bon dia a tothom. Ens agradaria començar la nostra presentació fent un gest que a priori pot semblar molt senzill, però que alhora està carregat de molt significat. Mireu. El que acabo de fer ha estat una representació de com molts alumnes han viscut la seva escolarització, d'esquenes a la realitat. És per aquest motiu que les escoles han de fer un canvi. Han de fer un canvi per tal que nosaltres puguem apropar els aprenentatges millor als nostres alumnes. Per tal de preparar-los no només per resoldre els reptes del futur, sinó perquè aquestos esdevinguin persones compromeses, competents i amb sentit crític. És aquest enfocament humanista el que s'alinea amb el nou decret de currículum i que alhora és un dels eixos de projecte educatiu que compartim al conjunt de les 38 escoles Vedruna. Em presento, soc en Manuel Zarza i acompanyat de la Jordina i del Joan, del Vedruna Sagrat Cor de Tarragona, us venim a compartir la nostra aposta per tornar-nos a girar la realitat. Us presentem l'Edu Virtual Challenge. Al cor del nostre projecte hi ha l'itinerari ODS Vedruna. Aquest és un recorregut que ens permet connectar els aprenentatges curriculars amb els grans desafiaments globals a través dels objectius de desenvolupament sostenible. No només és un camí d'aprenentatge, sinó que aquest és una invitació a actuar, a ser agents de canvi. I això és un dels pilars de l'Edu Virtual Challenge. Perquè quin és el segon? Doncs és el binomi entre la competència digital docent i la gamificació, per apropar millor els aprenentatges als nostres alumnes per tal que siguin més engrescadors i alhora més significatius, sense oblidar que els estem preparant per un futur cada vegada més digitalitzat. I al servei d'aquests dos pilars estan les tecnologies immersives, que ens permeten obrir les portes a noves realitats. Permeten als alumnes a crear, investigar, explorar nous mons, tot sortint de les parets de les aules, tot ampliant el límit del possible. I us estareu preguntant, bé, però tot això com ho esteu fent? Doncs 255 docents de 18 escoles de la xarxa Vedruna estan realitzant una formació de 70 hores en competència digital docent. Gràcies als ajuts del Departament d'Educació per l'impuls digital als centres educatius a través dels fons Next Generation.
A través d'aquesta formació hem dissenyat precisament aquest entorn virtual d'aprenentatge al metavers. Per què? Perquè el que volem oferir és una experiència immersiva al professorat, perquè a través de laberints en realitat virtual, la recollida d'objectes 3D, l'anàlisi i l'avaluació de recursos immersius per a l'aula, la creació de vídeos 360, l'experimentació amb totes aquestes eines, puguin treballar les 6 àrees de la competència digital docent. I com estem apropant tot això a les aules, Jordina i Joan? Arrel de les situacions d'aprenentatge que neixen de l'Edu Virtual Challenge, a l'Escola Badonacerat Cor de Tarragona, que fa de pilot per totes les altres que conformen el projecte, ja hem començat a treballar amb les tecnologies immersives i, en específic, amb els visors, a la matèria de digitalització de quart d'ESO. L'objectiu que tenim, tots els alumnes de la classe, és redissenyar el pati de l'escola perquè esdevingui més inclusiu. Per fer-ho, vam tenir un primer contacte amb els visors de realitat virtual amb l'eina First Steps, on a través dels reptes d'un joc vam aprendre els bàsics de com funcionaven els visors, com connectar-se a la xarxa, com funcionaven els comandaments, com descarregar aplicacions, etc. Mireu les cares dels nostres companys. Què us transmeten? Mentre anàvem agafant habilitat en l'ús dels visors, vam haver de fer diferents reptes del minijoc First Steps. N'hi havia cares de tot tipus. Les hi havia amb somriures de la cara per diversió o amb la boca oberta per sorpresa. Però això sí, aquesta sessió no va deixar ningú indiferent. Tot seguit, vam fer una petita investigació per conèixer les diferents característiques dels espais inclusius. Després, amb l'ús dels visors, vam visitar diferents casos d'èxit per inspirar-nos. Tot seguit, vam agafar un paper i vam dibuixar l'alçada, la planta i el perfil del nostre gronxador o mobiliari inclusiu. Un cop el vam tenir sobre paper, calia dibuixar-lo a la realitat virtual. I com ho vam fer? Mitjançant dues aplicacions, l'OpenBrush i el Gravity Sketch VR. Però quina és la diferència de fer-ho amb els visors en comptes d'amb els ordinadors? Doncs bé, com ja hi havia assignatures que havíem treballat amb el disseny 3D amb els portàtils, ara amb els visors va ser una experiència molt més immersiva, ja que vam poder saber en tot moment com quedaria el nostre prototip en la realitat i saber si és funcional o no ho és. Amb els visors, la classe s'ha fet molt més gran, perquè ha sigut impossible caure dins d'ella amb tantes maquetes de gronxadors a tamany real. Ara, com a resultat final, estem adjuntant totes les nostres creacions dins d'una maqueta al metavers, inserint uns panells per comprendre perquè aquest mobiliari és inclusiu. Amb això, hem donat resposta a l'ODS 4, el d'educació de qualitat, on hem vist que els espais de lleure i d'educació no formal han de ser oberts a tothom, independentment dels factors de cadascú. Així com el de reducció de les desigualtats promovent una proposta de pati inclusiu. Experiències com les que us ha explicat la Jordina i el Joan no quedaran confinades dins de les parets de les aules, com ara us explicarem. Per què? Perquè un dels objectius d'aquesta formació és empoderar els i a les docents perquè liderin aquest procés de transformació didàctico-digital. I com ho fem? Doncs aquests han de crear situacions d'aprenentatge que donin resposta als diferents ODS a través de la gamificació i les tecnologies immersives. Precisament al final de tot aquest projecte, al juny, farem un recull de totes aquestes situacions d'aprenentatge i les publicarem en obert, igual que la plataforma d'aprenentatge que us havíem explicat anteriorment. Per què? Perquè totes les persones d'arreu del món pugui extrapolar l'Edu Virtual Challenge a les seves escoles. Així que, si ens seguiu en aquest projecte i entreu al Metavers amb nosaltres a partir del juny, podem dir que ens veiem al Metavers. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Quins projectes tan interessants. Jo també vull unes gafes d'aquestes 3D. Bueno, i ara, per acabar aquest bloc, ens toca crear l'escenari l'últim projecte, que és Pala Robòtica de Palafrugell, liderat per el coordinador Domènec Rusca, David Llames, coordinador, i Núria Opí, cap de l'àrea d'educació de l'Ajuntament de Palafrugell. Sisplau, un aplaudiment per tots ells. Endavant. Bueno, permeteu-me, perquè us faré unes preguntes també, igual que hem fet amb l'altre projecte. Ens podeu explicar una miqueta en què consta tot això, de què va aquest projecte
la robòtica? De què va el pala robòtica? Sí, sí. Pala robòtica vindria a ser com una unió de diferents projectes o reptes que ens han proposat a nivell municipal. Tot això ho lligam amb uns quatre objectius, no? Un primer objectiu que teníem era acostar la ciència i la tecnologia a tot l'alumnat dins l'horari lectiu. Fomentar la relació entre els alumnes de les diferents escoles de Palafrugell, escoles públiques, concertades, primària, secundària, i llavors mostrar a la ciutadania el que fem dintre les aules, doncs, ho vegi tothom, no? I per acabar, un altre dels objectius que té és compartir experiències i pràctiques d'aula entre nosaltres, entre els docents, no? Llavors, això, el Pala Robòtica és un grup de treball de docents, però, a més, va més enllà, no? Són pràctiques dintre l'aula, però també hi ha un cop l'any, no?, que sortim a fora, no? Llavors, és un festival de robòtica educativa que va des d'infantil fins a batxillerats i cicles formatius, on l'alumnat d'infantil té activitats de robòtica, tallers de ciències, l'alumnat de primària té un espai d'activitats de cocreació, disseny de robots, programació, tot lligat amb un repte que millori Palafrugell en un futur. L'alumnat de secundària té un espai de fira de mostres del que fa a l'institut, però també hi ha una mica de reptes i concursos. Llavors, que hi ha moltes coses que cada cop anem ampliant. Hi ha un espai de conferències per tot l'alumnat de primer i segon d'ESO de Palafrugell, on hi ha xerrades sobre tecnologia, motivacionals, i llavors també hi ha una part de formació per docents, a més a més. Llavors, així, a grans trets, resumint-ho tot molt ràpid, no? Hem començat veient la part de primària, estem veient infantil, però per la robòtica és això, és grup de treball, xarxa docent, municipi i implicació dels alumnes i tecnologia, robòtica, aquestes coses. Molt bé, moltes gràcies, molt interessant. Potser ens podeu explicar també quin és el punt de partida, d'on surt aquest projecte? Molt bé, doncs aquest projecte neix d'una experiència d'una de les escoles del municipi de Palafrugell, on un pare voluntari, no sé, vam anar allà i vam fer una proposta on treballàvem doncs, programació, aplicacions mòbils, disseny 3D, i va ser reconeguda, no?, premiada per M-Schools, vam anar a l'ITA i Boledo, no?, a explicar. Llavors van dir, ostres, no ens podem quedar aquí, anem a mirar si això ho podem fer més gran, anem a ampliar tot això. I llavors és quan vam anar a buscar el suport de l'Ajuntament. No sé si vols explicar una mica. I nosaltres, a l'Ajuntament de Palafrugell, des de l'àrea d'educació, a dins del marc del Pla Educatiu d'Entorn, que ens funciona molt bé, tenim una comissió on aglutinem tots els directors i directores, tant de primària com de secundària, i on valorem els projectes que es presenten en el municipi que són de caire educatiu. Llavors, quan se'ns va presentar el Pala Robòtica, el primer que vam fer va ser mirar si complia dos objectius que per nosaltres són bàsics. Un, que hi puguin accedir tots els infants del municipi, que no hi hagi cap tipus de biaix. I l'altre, que a més no siguin competitius, que pensem que és bàsic, que no hi hagi cap competició entre escoles. Llavors, com us han explicat ells, es creen grups d'infants que són de diferents escoles i treballen per reptes. Com que tots els objectius es duien a terme, vam decidir de donar-los tot el suport que era possible. Llavors, per poder tirar-ho endavant, calia una formació, no? Llavors, doncs, vam estar durant un parell de cursos fent formació en el que en els docents de Palafrugell. El primer any es van apuntar 40, el segon any 40 més, i llavors d'aquí va sortir un grup de treball. No? I és arrel d'aquest grup de treball que anem treballant i cada vegada anem ampliant més el que és el Pala Robòtica. Magnífic. Podeu explicar també potser quines són les grans fites, quines grans coses podem mencionar, els moments de dir, ostres, no? Comencem, després ens hem trobat aquí, ostres, quina fita hem assolit, quina altra, quines coses ens han sorprès. Aquest desenvolupament del projecte, com ha estat? Pues, aviam, jo crec que una de les fites més importants, el que més orgullosos estem, és que des del 2016 ja comencem a treballar el que són els STEAM, no? Programació, robòtica, design thinking, dintre de les escoles, en l'horari lectiu.
L'important és això, que siguin a l'horari lectiu. Inicialment hi havia escoles que estaven, que estaven més avançades, altres que no, però ara, gràcies a aquest grup de treball, no, entre el que fem és compartir, no, entre nosaltres, hem aconseguit que aquests viatges, aquestes diferències, es vagin reduint. Sí, sí, saps? Sí. Després també metodologies, no? Si canviant, o sigui, ostres, treball per projectes. Per exemple, el Steam Project, no? El que fem amb els de quart d'ESO, doncs allà treballen... El quart de primària, perdona. El que fem així amb els de quart de primària, no? Si doncs allà treballen, no sé, donen metodologies que hem introduït a l'aula. No és només en la jornada per la robòtica, sinó que hem arribat a dintre de les aules. I també una de les coses que estic més orgullós, no? O sigui, que és potser més potent, és la xarxa que hem creat entre docents. No? És una xarxa on ens anem trobant periòdicament per compartir, per ajudar-nos, per posar-nos d'acord, per debatre, no? Per debatre, doncs, temes, doncs, les pantalles, no? Que, doncs, el tema de les pantalles, ostres, potser tenim massa pantalles, doncs, és una cosa, doncs, que també ens plantegem entre nosaltres i que després això hi ha un retorn que arriben als alumnes. El Changing Education Together, no? Yes. Tots junts i fent xarxa. Exacte. Quin ha sigut l'impacte social, l'impacte en l'entorn? Què heu notat, què heu vist, què heu viscut? Doncs... A nivell de projecte també, però també amb les persones. I amb... Sí, sí. L'impacte directe, allò, la jornada per la robòtica, podem estar parlant de més de 1.000 mainades, un sol matí fent activitats de robòtica, programació, disseny, totes allà. Una altra cosa que evidencia la xarxa és que tot això està fet, programat, organitzat per docents, per mestres de Palafrugell, amb la col·laboració de l'Ajuntament. D'acord? O sigui, l'impacte directe ja és aquest. Llavors, indirectament, clar, és la mostra del que fem a les escoles. A les escoles, clar, estem parlant del 2016. 2016, parlar d'Steam no era tan comú. Llavors ja ho fèiem, no? S'ha anat incorporant. Més coses, el seu horari lectiu, la bretxa, la dificultat d'accés a la tecnologia no hi és. L'horari lectiu, amb la col·laboració de l'Ajuntament, que en el seu moment va portar recursos per poder adquirir material, no, doncs això ho tenim. Llavors, també el fet de que sigui horari lectiu i el treball i la consciència de les docents i els docents en equitat, no? Aquestes diferències de gènere. No, un treball cooperatiu organitzat, rols de treball, és a dir, formes de fer que ha impactat a tot arreu. Perdó. I llavors, bueno, va. No, i com a Ajuntament, a part de l'ajuda que els hi donem o que podem donar doncs, mitjançant subvencions i tota la infraestructura que tenim al nostre abast, nosaltres el que hem notat com a impacte és, per una banda, per posar dos exemples, tenim un Consell d'Infants que un cop a l'any ens demanen una cosa que es dugui a terme al municipi i que nosaltres hi destinem recursos. Doncs ara fa dos anys, perdoneu, ara fa un any, ens varen demanar que aquests diners anessin destinats a una jornada de tecnologia i ciència per als infants fora horari escolar, que això també és important. I una altra cosa que també pensem que és d'impacte és una aula de robòtica que hem creat fa quatre anys, una aula de robòtica que funciona fora horari escolar, oberta als infants, pensant una miqueta en aquells infants o aquells joves que a casa seva no tenen recursos i que els agrada molt la robòtica i que volen arribar una miqueta més enllà, i després també en les famílies, perquè nosaltres també els dissabtes obrim a les famílies, però no només famílies, pares, nets, poden venir-hi, si volen avis, si volen les tietes, per treballar conjuntament projectes de robòtica. I una cosa també que m'agrada molt, que ara són els alumnes de primària quan arriben a l'institut que fan el push i són els alumnes els que pressionen en els profes, no? I diuen, ostres, que volem fer coses de robòtica, que nosaltres ja estem treballant aquí a primària i ara, ostres, ja som a l'institut, ara volem fer coses més guais que les que fèiem a primària. Això, no? tots els profes us lleveu pel matí desitjant que els vostres alumnes vulguin aprendre, no? Mm-hmm. Vulguin demandar coses, mm-hmm. Sí, sí. I una última pregunta que us faré també. Si algú més, alguna altra institució, escola, vol fer això, com haurien de fer? És a dir, què han de fer? Han d'anar a picar la porta a l'Ajuntament? Han d'anar a demanar ajuda? Com, home, a veure, picar la porta a l'Ajuntament, això sempre. Això sempre. Ah, però a diferència de quan vam començar, actualment diria que totes les escoles públiques el material de robòtica educativa
En disposem, i en disposem molt, molt. No? Llavors, la part aquesta de material, podríem dir que la tenim superada. Llavors, és més el buscar des de la base, des dels docents, perquè això va començar entre docents, buscar aquests grups, aquests nexes, aquestes formes de compartir, per després trucar a la porta de l'Ajuntament, sisplau, administracions, col·laboreu, no?, en aquest sentit, no?, perquè iniciatives d'aquestes, empoderar, donar confiança en els mestres i les mestres, fa que aquestes coses puguin créixer. No? Llavors, és gent que vulgui coordinar-ho, però el grup de treball, que som uns 20 i pico, no?, molts per aquí, són els que realment fan possible aquest projecte. Perquè llavors són els que les seves escoles, instituts, són els que transmeten que després això pugui créixer més. No? Llavors és bueno, ganes, sí, i voler explicar-ho, compartir, i això. I que les administracions també hi col·laborin. Juguin a favor, no? No, jo només com a ajuntament volia dir que és molt més fàcil que un ajuntament subvencioni o que ajudi en tot el que sigui un projecte si es parteix des d'una base i amb unitat. Si amb unió, si el professorat et ve i no hi ha cap tipus d'esquerda, si són tots els centres i l'objectiu és molt clar, és que és impossible per un alcalde, per una regidora, per qui sigui, dir que no, és que no es pot. Molt bé, doncs moltes gràcies. Un fort aplaudiment pels companys. Gran projecte, moltes gràcies. I ara ens queda parlar d'una part, que és la més Culslab, i per fer això m'agradaria cridar a l'escenari amb Francesc Frejula, que és el director de la Mobile Capital. Francesc, sisplau, un fort aplaudiment pel Francesc. Gràcies, hola, Francesc, endavant, venim gràcies. Cap aquí. Bueno, el Francesc avui té un dia molt atrafegat i el pobre va d'acte en acte gairebé. Bueno, vaig mil·limetrat. Mil·limetrat. Em van dient, ara vés cap aquí, ara vés cap allà. Tinc aquí dues persones que em van guiant, no? I ara amb aquest idioma, ara amb l'altre... La veritat és que és un gust, perquè en català tinc poques oportunitats. Això no? T'anava a dir. La majoria en anglès, sí. Però escolta, un privilegi estar aquí. Moltíssimes gràcies per tot, per la col·laboració que tenim i per l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres. Totalment, un plaer. Molt bé, el Francesc ens ajudarà a parlar de l'M Schools Lab, ja que és un projecte que llancem aquest any. Ja us he explicat abans que era un projecte que el teníem entre orella i orella de feia molt de temps. I és un programa d'innovació oberta que, a través de la col·laboració pública o privada, promou la identificació, pilotatge, avaluació i disseminació de l'impacte de solucions digitals en potencial de contribuir a la millora i transformació digital positiva de l'educació. I dit d'aquesta manera, sona una mica estrany, però al final no ho és tant, oi que no? No, en absolut. Des de la Fundació Mobile World Capital estem molt i molt contents d'impulsar-ho a través del nostre programa Digital Future Society, que analitza bàsicament l'impacte de la tecnologia a la societat. L'objectiu és donar resposta a necessitats reals de la comunitat educativa i, conjuntament amb els centres educatius, promoure l'ús transformador, segur i saludable de les tecnologies a les aules. I d'acord amb aquestes premisses, vam decidir inaugurar l'M Schools Lab amb un repte molt ambiciós i complex, amb la voluntat d'aportar noves mirades basades en evidències d'oportunitats que poden contribuir a promoure la qualitat educativa. Per tant, en aquesta primera edició, el repte que estem abordant es centra en com la tecnologia pot contribuir a la motivació, la personalització de l'aprenentatge i l'èxit escolar, posant el focus en temes com la implicació activa de l'alumnat, els docents, les famílies i la comunitat en processos pedagògics, la creació d'interessos i habilitats, l'aprenentatge permanent al llarg de la vida i la reducció de l'abandonament escolar. Som conscients que el repte és enorme i multifactorial, però des de M Schools Lab entenem que el nostre rol, una vegada més, passa per catalitzar tots els actors possibles que puguin aportar des de diferents perspectives a una transformació digital amb impacte positiu en l'aprenentatge, equitativa i inclusiva. En base a aquest repte, el passat desembre vam llançar la convocatòria per identificar solucions digitals i tecnològiques a nivell nacional i internacional per respondre al repte que hem plantejat, assegurant sempre l'ús segur i saludable dels dispositius i respectant també, evidentment, la privacitat i els drets dels usuaris en línia amb els principis de benestar digital.
ha estat un èxit absolut. Hem rebut 101 candidatures molt i molt diverses. A nivell geogràfic, han aplicat solucions digitals de tot el món. El 59% han estat a l'àmbit nacional i el 41% a l'àmbit internacional. En aquest ordre, Estats Units primer, Europa, Àfrica, Llatinoamèrica, Gran Bretanya, Canadà, Índia i Singapur. A nivell de tipologia de les tecnologies que han aplicat, la majoria, amb un 60%, són plataformes o apps. Un 22% de les solucions que hem rebut són d'intel·ligència artificial. Continuem amb les solucions de tecnologies immersives, que engloba realitat virtual, realitat augmentada i realitat mixta, amb un 11%, i per últim, amb un 7%, hi ha altres tipus de tecnologia com la robòtica o la impressió 3D. A nivell de tipologia de les organitzacions i com a mostra de l'ecosistema de solucions EdTech, majoritàriament un 69% de les solucions rebudes són de startups, com era previsible. Les pimes representen un 17%, les corporacions un 6%, les fundacions un 5% i les universitats un 3%. A nivell de focus de les solucions o temàtiques prioritàries, un 30% de les solucions es centren en l'adaptació i la personalització de l'aprenentatge. Un 19% en temes de gamificació, un 12% en STEM i la promoció de les ciències, la tecnologia, les arts i les matemàtiques, i el 39% restant són altres temàtiques, també molt rellevants i d'actualitat, com són, per exemple, el llenguatge, els soft skills i l'aprenentatge socioemocional. I, de fet, la setmana passada hem tancat la primera ronda d'avaluació seleccionant 16 semifinalistes que passaran a la segona ronda i acabaran a la selecció de les 6 solucions finalistes. A continuació, amb el suport d'un jurat de diferents perfils de l'administració, la indústria i la comunitat educativa celebrarà un Pitch Day, igual que s'ha fet aquí en el Four Years From Now recentment, aquests Pitch Day tan famosos, i seleccionem les dues iniciatives guanyadores. Aquestes solucions seran pilotades a centres educatius públics i concertats de tota Catalunya durant el curs escolar 2024-2025. Una entitat avaluadora externa acompanyarà el procés de pilotatge per avaluar l'impacte i compartir els aprenentatges amb tota la comunitat educativa. I, per tant, si voleu tenir més informació sobre el repte, el procés, de fet, ja us hem explicat que encara s'està construint tot això, o fins i tot esteu interessats en participar en aquest possible pilotatge, podeu visitar la web i registrar el vostre interès en un formulari que hi trobareu per començar ja a demostrar que us interessa participar. Bueno, Francesc, abans de continuar amb l'acte, només volia dir-te moltes gràcies i per fer possible tota aquesta iniciativa que és pionera, que és tan important per nosaltres. Moltes gràcies i, bueno, fins aviat, no? Albert, és un autèntic plaer compartir aquesta estona amb vosaltres, per suposar, però sobretot tenir l'oportunitat de col·laborar i contribuir a la millora de l'educació i que tinguem la millor educació possible a Catalunya. Moltíssimes gràcies, Francesc, per tot. Un plaer. Gràcies. Un aplaudiment. Gràcies, Francesc Fajula, director de Mobile Capital. Molt bé, ens acostem al tram final. De fet, ja és el tram final en el que tindrem una ponència d'un company, una persona que fa molts anys que conec, perquè vam coincidir a la UNESCO, no és que jo hi treballés, sinó que hi vaig anar, i el vaig conèixer allà. És una persona que ha estat molt interessada en diferents àmbits de l'educació i, per donar-vos un parell de referents molt interessants, m'ha explicat recentment dues coses que jo no sabia d'ell. Ell fa uns anys va començar a fixar-se en el biaix de gènere que hi havia en els bots que ajudaven tant a Google com a Amazon i com els altres a fer coses als usuaris. No? Eren bots que majoritàriament eren veus de dones amb un biaix molt important i molt fort. I ell va remarcar tot això, ho va investigar i va escriure un llibre que es va publicar sobre aquest biaix de gènere en aquests bots, ja fa uns anys de tot això. Doncs fa uns dies em va dir que aquest llibre ara mateix és de lectura obligada pels empleats d'Apple que treballen en els bots d'ajuda als usuaris. Per tant, no només té aquesta mirada posant tot això, sinó que la feina que ha pogut fer ell ha tingut impacte en la indústria i ha tingut un impacte perdurador i molt interessant. Una altra cosa que ha treballat molt al Marc és el tema de què va passar durant la pandèmia, com la tecnologia va servir i no va servir
per resoldre problemàtiques que hi havia. Ell ha escrit un llibre també al voltant de tot això que ens explicarà les coses negatives que sorgeixen, però també les positives. Ens donarà una visió de futur i de com fer les coses. I, per tant, sense més dilació, us presento el Marc West de la UNESCO. Endavant, Marc. Un fort aplaudiment, sisplau. Thank you, Marc. Good luck. Bon dia. Hola. Bonjour. I'm sorry. My Spanish is very rusty. My Catalan is non-existent. So I will be delivering this speech in English. I want to extend a warm thank you to GSMA and M Schools for inviting me to speak at this event and on this, I must say, very large stage. I live in Paris, and if I had an apartment this big and this bright, I would be a lucky man. It is a relief, I must confess, to be with you after 2 days of wandering these gigantic halls, temples to the technology we have today and are imagining for tomorrow. I understand clearly after the presentations this morning that I am among school leaders, educators, and students. I am inspired by the work you are doing to leverage technology to improve education, and it fills me with hope to see the creative ways that you are bending technology to meet your needs in schools and classrooms. Needs that you don't need me to tell you are always context-specific and not always well understood by technologists. What I saw across all the presentations today are approaches that ensure learning is social, learning is led by skilled teachers, and learning is a discovery for students. Congratulations, and please keep up the good work. There is serendipity and even a sort of circularity in my addressing you here today. I was supposed to be here in February 2020. Do you remember that? The last of the normal? My airline ticket had been purchased, my hotel was booked, and then I got a strange call from Albert, warning me, to my surprise, that the event may or might just be canceled. Don't pack your bags just yet, he advised. We all know what happened next. Mobile World Congress was canceled along with everything else. COVID-19 spread like wildfire throughout Europe and beyond. Countries went into lockdown. Schools were closed. And crucially for our discussion today, EdTech was no longer on the periphery of education. It was at the core, the very center, the hinge on which teaching and learning depended, or so we acted and thought. The work I have been invited to present today is our analysis of this chaotic period. It is contained in UNESCO's new book, An EdTech Tragedy. Why look back at this period? It is, admittedly, a time most people would rather forget. In my experience, bringing up COVID-19 at a dinner party is about as popular as bringing up Bitcoin and NFTs. People roll their eyes and want to move on. So why do it? We look back at this period to be clear-eyed about what occurred when technology became a singular nexus for education. The language of EdTech, as you've probably observed, is often framed in words like could, should, might, will soon, next year. The pandemic, though, pulled EdTech out of the starry realm of maybe and someday and moved it into the hard here and now.
Our publication strives to document what this massive shift to remote digital learning entailed for real people in real places. And this is not ancient history, folks. This is the near past. Why else should we look back? To see ahead. Understanding the pandemic experience is essential if we hope to chart a better and fairer course for the digital transformation of education. Anyone who wants to make technology work for education needs to have a clear opinion about what occurred, what went right, and what went astray when all of education was dependent on technology. The book I will overview, I need to warn you, tells a critical story. To be honest with you, of all the places I thought I might be standing to share findings from a book called An EdTech Tragedy, this event is one of the last. But it shows, and I mean this genuinely, the boldness of M Schools, GSMA, and GSMA's membership to welcome voices that do not reflexively celebrate technology, but ask more from it. I also want to say that I'm very open to the possibility that someone, perhaps someone in this room, could write a different book about education during the pandemic and call it an EdTech triumph. But I trust it would be a shorter volume with considerably less global evidence. With this presentation, I do not aspire to provide a comprehensive summary of the book. This would be impossible. With fear of alarming you, this is half of the table of contents. This is the other half. As I said, it is very much a book, 650 pages, over 1,500 references, and more than 100 beautiful illustrations, many of which we'll get to see on this giant screen behind me. My goal here is to whet your appetite and encourage you to explore the content in more depth and to engage with its many ideas. The book is meant to be read. If you feel uncomfortable with some of what I say, this is okay. A goal of our time together is to see technology-first approaches to education in a harsher and less flattering light than we're accustomed to. So, without further preface, let's dig in. When you call a book an EdTech tragedy, you better be prepared to explain the tragedy part. We are. It's an idea that we unpack throughout the book, and the question mark in the title, it's intentional. Ultimately, it is up to you, the reader, to judge for yourself how you will remember the EdTech experiences of the pandemic and how we collectively should remember them. This memory matters because we will use it to forge what teaching and learning will and should look like tomorrow. I hope that I will convince you that the EdTech experience of the pandemic have rippled well beyond pandemic school closures and into the education systems we have today and our plans for the future. This experience has and will continue to shape our outlook on technology and education. It is important for me to state that we did not start our research with any notion of tragedy. Our question was descriptive. What happened when technology, rather than schools and universities, became the backbone of education owing to a global health crisis? As we combed through the literature and read countless studies and thousands of qualitative accounts, we kept observing things like a reversal of intent, denigration of the status quo, loss despite concerted efforts to prevent it, adverse consequences, unexpected harm. We also noticed hubris and ambition in attempts by smaller groups of people to capture power and wealth. These are all key ingredients of a tragedy.
But most importantly, we saw that the pandemic held lessons about education's ever-evolving relationship with technology and EdTech itself, its uses, its misuses, its promises, and its limitations. And for those of you who were paying attention in your 10th or 11th grade literature class will recall, lessons, reflection, new understanding, recognition, and perhaps even revelation are ultimately the defining qualities of a tragedy. They're what Aristotle himself said must characterize the genre. A tragedy is only a tragedy if the protagonists and the audiences learn something. And we, I want to argue, must learn from the pandemic. Tragedy, therefore, affords us a convenient, and I hope I will convince you, a rather apt metaphor to frame and help us reassess the technology solutionism that did so much to shape the educational responses to the pandemic, responses that are very much reverberating today. Finally, I think tragedy is useful because it helps us more clearly recognize the adverse consequences the hard shift to EdTech entailed. These include, and I'm listing just a few, the normalization of learning in isolation and at a distance, deepened reliance on private and for-profit service providers to assure the human right to education, uncritical acceptance that massive financial investments in digital technology will strengthen educational resilience, and a sense that the digital transformation of education on terms set largely by others outside of education is somehow inevitable and our only option for the future of education. Our book borrows the structure of a theatrical tragedy or play to document and analyze the pivot from school-based education to remote distance learning with technology. So what do we have? Act one details the ambition that marked the initial transition from schools to EdTech as the pandemic took hold. Act two contrasts the promises of EdTech against the realities of what it delivered and did not deliver in the challenging context of the pandemic. And Entre-Act considers available alternatives to technology-first approaches to COVID-19 disruptions. It also questions dominant narratives that emerged during the EdTech-centric experiences of the pandemic. And finally, Act 3 puts forward principles and recommendations to leverage technology for education while keeping schools and humans at the center of teaching and learning. Again, my task here today is not to overview the entire book, but rather to share highlights from the main sections. Now let's zoom in on some of the different acts to provide a sense of their content. Act one of our book observes that the near universal turn to certain models of learning with EdTech did not happen by accident. This action had deep roots in ideas that education is overdue for an inside-out digital transformation. We show that ideas about technology-based reinvention of education are not as new as many people assume them to be. Any guesses in the audience who said this? Anybody? We got hundreds of people in this room. It was Thomas Edison in 1913, over a century ago. He was speaking about his own invention, the motion picture machine. Moving ideas that the right path for education change is to toss out flawed learning paradigms anchored in schools, the old edifice, and grow them anew around internet-connected technologies, and now AI-enabled technologies, the new edifice, have been gaining currency for decades. In some countries, these optimistic visions are even printed on currency itself. This is an image of the 500-franc note in Rwanda, showing school children learning alone and with personal laptops.
When the COVID-19 pandemic hit and schools were closed, many voices said it would be a great moment for learning, a moment when education would finally advance, leapfrog, catapult, disrupt, pick your word, into a future when digital spaces, not the physical and social space of school, became the primary connective tissue for education. The bulk of our book is contained in Act Two. This act examines what occurred when EdTech was elevated as the primary educational response to the pandemic. It contrasts the promises of technology first and technology only approaches to education against what happened on the ground to learners, teachers, families, and communities. We do this across multiple dimensions, looking at issues of access, inclusion, equity, engagement, and achievement. We also look at other areas that are routinely overlooked in debates about EdTech, and these include the health repercussions of heavy uses of technology for education, environmental impacts, the privatization and corporatization of learning processes, and issues of surveillance and control. I can't cover all of these topics, but I want to zoom in on a few with you. Let's look at access. In terms of access, full reliance on connected digital technology excluded huge numbers of people from education here in Spain and globally. By our estimates, over half the learners on Earth were cut off from education when it became dependent on hardware and connectivity needed to access the internet. While it has become popular to say that everyone can access the internet today because of mobile phones, the data paints a more somber picture. This slide shows the cost of a smartphone as a factor of income in three African countries at the outset of the pandemic. The divides are equally dramatic for connectivity itself. ITU shows that although the average cost of mobile data ranged from over 12% of monthly incomes in the least developed countries to under 1% in highly developed countries. Imagine for a moment being called upon to spend 12% of your monthly income on mobile connectivity for you and your children. It surprises people to know that connectivity is cheaper not only as a percentage of income, but in absolute terms too, in poorer countries. 1 gigabyte of mobile data costs about 25 cents in Italy, but $1.50 in Madagascar, $2.25 in Bolivia, over $10 in Namibia, and nearly $17 in Yemen. By many estimates, connecting to education via a mobile device during the pandemic was 15 times more expensive as a percentage of income from people in very poor countries than for those in rich countries. With regards to equality, we saw time and again that layering digital technologies over existing educational divides almost always widens these divides. Physical schools, however imperfectly, help guarantee that education provision is reasonably similar for students from different backgrounds and income groups. EdTech, however, caused education to segregate in profound ways. As one example, children from upper and middle class families in the UK were more than twice as likely to attend online classes every day than those from working class families. Our work looks very closely at young children. Debates about EdTech often group learners of different ages into a single sort of pack or group. EdTech companies will often say that their product is aimed at K-12 education. As all parents and teachers know, there is a world of difference between a second grade student and an 11th grade student. We cite the latest research on the often adverse effects of screens and digital media on young children. We document how moving reading instruction
two screens seems to result in the formation of reading habits that can short-circuit the development of more cognitively demanding comprehension processes. We trace how prior to the pandemic, kindergarten was widely viewed as the antithesis of online activity. It was a real-world experience that many considered undigitizable. Yet post-pandemic digital education for very young children is often considered not only possible, but in some instances even beneficial. We notice this sort of change in our norms. Also, despite the promise of EdTech to unleash wondrous and creative learning spaces, more often these spaces were dominated by the for everyone and no one aesthetic of corporate digital spaces. Often these spaces were not even designed with education as a foremost priority. It was more of an afterthought, something else a person could do with a generic productivity tool. Zoom and Microsoft Teams, for instance, were never intended to be the schools of the world, but they became this with remarkable speed. Throughout the pandemic, the digital spaces that played host to education proved to be largely fixed and corporate. This was a far call from, say, the science classrooms that are, at least in the best circumstances, brimming with skeletons and botanical illustrations, photographs of planets, and posters of periodic tables. Our work looks very closely at learning environments. We explain how digital learning is not placeless learning. While content may be in the cloud, teachers and students very much are not. This slide shows the percentage of fourth graders who have their own rooms in different European countries. Estimates range from close to 90% in the Netherlands to fewer than 50% in Italy. Clearly, this has major implications for learning with connected technologies at home. You can see that Spain is on the high end with quite a few fourth grade students who do have a room of their own, about 75%. We further document how the pandemic, in many instances, emboldened and empowered private and for-profit providers of education services. We show how digitalization is accelerating the privatization of education and in the process often stripping of it of its common and public aims. Numerous edtech companies had IPOs at the peak of the pandemic. These IPOs turned many founders and venture capitalists into multimillionaires overnight. How many of you have heard of a company called Udemy? Anybody? Udemy? An edtech company? Udemy? Nobody? Oh, a couple. Okay, excellent. So Udemy, a company that it seems about 90% of us have never heard of, well, this single company was valued to be worth more than the largest global fund dedicated to supporting under-resourced education systems in the world for the next 5 years. This means that the value of Udemy was estimated to be worth more than the entire value of the Global Partnership for Education, or GPE. We further show how the turn to EdTech could amplify gender divides, digital and otherwise. Major multi-country studies have revealed that boys are 1.5 times more likely to have a mobile phone than girls, and that girls aged 15 to 19 are significantly less likely than boys to have used the internet in the past 12 months. This is from global studies. But this is not just a developing country problem. It's an issue here in Spain and across Europe. So moving education onto mobile phones and computers was, in summary, anything but a gender-neutral decision. It often inflamed gender inequality in education. We explained that the loneliness and isolation felt during lengthy school closures and prolonged reliance on remote modes of learning with EdTech. We talk about this in the book.
So while digital technologies may activate two of our human senses, sight and sound, they are unable to activate the other three, touch, taste, and smell. It's worth noting that touch is considered by many experts to be our most vital sense, even if we routinely ignore it in discussions about education. Researchers have demonstrated that people will routinely forgo food and drink for touch. It's more important. It is deeply connected to well-being and to learning. And to talk about the importance of touch and learning, I wanted to ask if any of you remember doing dissections in your school when you were a student. Do you remember doing a dissection, whether of an eyeball or a pig or a mouse maybe? No? People remember dissections? A lot of people think that they remember a dissection well because it was unusual. But what's unusual about a dissection and what makes it so memorable, I want to argue, is touch and smell. When you touch these things, the texture of it and the smell of it. So it's important to be reminded that these technologies, a cow eyeball, a frog, or something else that students can dissect and learn from, they're often not particularly expensive. Does anybody know how much a cow eye costs for dissection purposes? A frog? It's about $5. It's a lot cheaper than many of the virtual reality headsets and other things. This is not to say there's not a place for virtual reality headsets. Of course there are. But it's also to say that we need not sort of get lost about the other things we can do with our hands and in person. Okay. So we also talk about surveillance in our book. We detail how EdTech has opened doors to extensive privacy intrusions and enabled new types of surveillance and control that can have a chilling effect on the free exchange of ideas. We show how many organizations treated data as a commodity, assets that could be extracted and auctioned for profit. This slide shows how certain undesirable data practices grew during the pandemic. And when regulations got in the way, companies found creative ways to circumvent them. I'm not sure if you can see this here, but in the USA, assessing and holding student data is restricted legally to school officials. So Google, in line 7.4 of its user agreement, designates itself as, you guessed it, a school official. We explore the material and environmental and climate impacts of the massive transition to EdTech. It's often sold EdTech as a greening technology because you're not going to use so much paper and isn't that great. But we forget that paper comes from renewable resources and EdTech comes from non-renewable, often rare earth materials. As a fun fact, did you know that it takes approximately 33 pounds of minerals and 79 gallons of fresh water to make a single e-reader? Did you know that the average lifespan of a mobile phone made in almost entirely of non-renewable and often quite toxic materials is just 3 years today? Did you know that the e-waste produced globally in 2020 equals the weight of all adults in Europe combined? People in the waste management business say that e-waste is by far the fastest growing stream of trash on Earth. And again, that fact about e-waste surpassing the weight of all people in Europe, I find daunting. We further look at the myriad changes introduced by video classes. We document how these changes impacted students, often body-conscious teenagers, who were suddenly exposed to their self-reflection for hours at a time in Teams and Zoom classes.
They were also a quick click away from Instagram and other platforms that exalt unrealistic standards for beauty. In the book, we explore how being seen on camera became the digital equivalent of school attendance. We document the confusion faced by many schools about whether or not to require traditional school uniforms for academic participation in virtual spaces, and whether this was even legal. We describe how countries sometimes briefly experimented with virtual school uniforms and mandatory virtual backdrops. I highlight this just to show how many questions we need to answer if we are truly going to digitize education and move education into digital realms. We saw during the pandemic how many questions we have not answered. We also look at how younger children in particular, directed to the internet for education and often without any guidance or guardrails, often encountered inappropriate content. It moved them into the open internet, which we all know can fuel anime and polarization. We give extensive treatment to the implementation and spread of algorithmic assessments and proctoring during the pandemic. Pictured here is the algorithm or formula used to assign end-of-term grades to upper secondary school students in the UK in 2020. This algorithm or formula gave considerable weight to the past average performance of schools to determine final grades for individual students. And this had the effect of commonly boosting the scores for underachieving students in high-performing schools and knocking down the scores of very high-performing students in low-performing schools. We have to remember that algorithms and AI are very good at ensuring the patterns of the past and present are duplicated in the future. And part of what we're trying to do as schools and as educators is to change the future. After considerable public pushback and political fallout, the UK Prime Minister called the algorithmic grading used in the country a fiasco and blamed it on mutant algorithms. But indeed, there was nothing mutant about it. It had been designed, tested, and approved by the government. Unless you think that this is all in the past, algorithmic decision-making based on our analysis in education and in other sectors is growing around the world. So that's the act two of our publication. In the interact, we ask a number of difficult questions, and let me share a few of these questions with you here. Is EdTech the best way to build educational resilience given its many fragilities and points of failure? In the aftermath of the pandemic, it is certainly being sold this way. What these salespeople tend to not mention is that education is now the most targeted sector for malware attacks globally. This surprises some people. The education sector is hit more often than every other sector combined, and schools and universities often pay ransoms to hackers and do not report the hacks. So many educational institutions, often universities, were making quiet payments to hackers that the state of California in the USA felt compelled to pass a law making disclosure of an educational data hack a legal requirement. In the interact of the book, we further ask if COVID-19 was an educational crisis, as it was often framed, in addition to being a health crisis. We observed that the crisis framing helped justify unprecedented expenditures on EdTech. This was, of course, money that was not used for other purposes, such as upgrading sanitation and ventilation in schools. And it's worth noting here that several robust studies have shown that better physical conditions in school and fresher and cleaner air in schools significantly improve the learning outcomes for students from all income groups. We also ask whether perceptions that EdTech was providing a workable patch for school closures caused these closures to be longer than they might have otherwise been without a technology solution.
In the book, we contrast the average duration of school closures during the 1918-1919 influenza pandemic over a century ago with the average duration of those during the 2020-22 COVID-19 pandemic. Any guesses which school closures were longer? By the way, in 1918-1919, they absolutely understood disease transmission. They understood the science of it. Any ideas which pandemic was longer? In fact, the 1918-19 school closures were far shorter because people understood schools to be centers of health and well-being. And after the pandemic a century ago, an international movement emerged to ensure that every school had a nurse or other health professional on the premises and available to students and to teachers. What movement has emerged from our current pandemic? Well, a cynic might say that it has ignited a rush to buy EdTech so that schools can close more seamlessly and learning will not stop. And indeed, around the world, we are witnessing more frequent and longer school closures for all sorts of reasons, weather, security concerns, and other issues. Our once firm stance that schools should never close may gradually, I fear, be giving way to an acceptance that schools can close and move online. And school closures are not necessarily a cause for alarm if education can proceed in the cloud. So again, I hope this helps to demonstrate how some of our norms around education have shifted as a result of the pandemic. And are these norms that we want to accept? Are these norms we want to push back against? You're probably wondering at this point, okay, here's this guy from UNESCO talking about problems with EdTech. You know, it was a pandemic, man. What else could we have done? Well, our book addresses this question directly. We consider alternative responses to the challenges of EdTech that would have been less reliant on technology. This includes decisions that were made in a few countries to, for example, pause education. This would be an admission that full reliance on digital technologies introduced too much exclusion and too many inequalities, and to reassure families that learning would pick up where it had stopped when schools closed their doors. If breaks in formal learning are truly unconscionable, we wouldn't have months-long summer vacations. So again, during the pandemic, a few education systems said, look, you know, 5 or 10% of our school population can access any form of digital learning. Let's just pause education and pick up later. But again, there was a lot of pressure to ensure this remote digital learning, even in places where very few people had the means to do so. Another way to place less intensive reliance on EdTech was to do more to provision physical learning materials, storybooks, crayons, clay. All of this can be much more engaging and educative for very young learners than $1,000 tablets and laptops. The pandemic offered opportunities to direct interventions, to parents and help them understand how to support learning in the home with or without technology. But the messages commonly given to parents were to ensure that children were watching the right screen at the right time with the appropriate frequency. Campaigns to scale up initiatives to bring printed books to households were a distinct possibility, but very rare in actuality. I realize that's a lot to chew on, and a lot of it's somber. But this critical analysis is, I think, needed in a field that is so often marked by hype. We rarely hear about the downsides of EdTech, and we need to understand these downsides if we are to make technology a more reliable education ally. So while our work traces problems, failures, and exclusions with EdTech during the pandemic, I want to reassure you that our book is hopeful. We dedicate over 70 pages to explaining what this means for education,
and where we go from here. We are, I want to clarify, not anti-tech, not for a minute. We are rather demanding more from technology. We want technology to expand rather than contract inclusion. We want technology to improve rather than diminish educational equity. And we want technology to strengthen rather than weaken student engagement and educational quality. So what now? Really, this is where we want you to read the book and engage with its ideas and recommendations. But with our remaining time, let me focus on a few issues that I think are very important. The UN and other bodies have observed that to make digital learning work, you need what we refer to as the three C's. You need connectivity, you need capacities, and you need content. We have found time and again that the focus is almost entirely on connectivity and digital capacities, and the content is routinely overlooked. We need to get serious about providing learners public digital learning content. In countries around the world, it is not at all clear for a seventh grade student in science or an 11th grade student in math where they should go for educational resources that follow the public school curriculum. That needs to change. Everybody should have a clear place to go to get good quality learning content. Right now, the reality is that when you cross into the digital space, you enter a privatized space that is mixed up, not necessarily coherent, resources are not aligned to the curriculum. Where are the public places, the public content for digital learning? I think we can all agree that we can put energies into ensuring that in our communities, in our states, in our countries, we have good public digital learning platforms. I think another lesson to emerge from the pandemic is to prioritize in-person learning. We need to stop trying to circumnavigate schools and teachers with technology, and instead insist that technology works with schools and with teachers and leverages the best of the digital and the best of the physical environments in schools. And that is what I saw today in your presentations, is you are working in your schools, in your classrooms. And this is the vision that we heard from the educational leadership, that this is something that can come together, that our future vision is not this sort of remote, distance, isolated learning we saw during the pandemic. But indeed, we hear a lot of calls for a return to that. So I congratulate all of you on these approaches that really reinforce in-person learning. A final point here, and this is for the attorneys and policymakers in the room, is that the right to education. At UNESCO, we consider education to be a human right. It's not a market good. It should be free, it should be compulsory. So if you look at the laws that guarantee the right to education, none of them say that education should be a school-based and in-person experience. So during the pandemic, a lot of countries said, we put education on the cloud, we gave you a laptop, we fulfilled our right to education. We may want to look at the legal apparatus and architecture around the right to education and say clearly and concretely that the right to education entails the right to schooling. Another lesson that I hope you'll all walk away with is to be skeptical of this notion of leapfrogging with technology. What is leapfrogging? Leapfrogging means skipping steps. In the UN, you hear this word a lot, and in conversations about development, you hear this a lot. It's sort of, you know, going from step one to step five and skipping steps two, three, and four. There may be some truth to this idea of leapfrogging, but technology, we need to remember, can also weigh things down. We heard time and again that the way after the pandemic, we heard again and again that
we have to assure educational resilience. And educational resilience means ensuring that learning can continue if there's another pandemic and schools have to close. But what that ignores is that there are all sorts of ways to assure educational resilience. EdTech depends on power, EdTech depends on connectivity, EdTech depends on software, EdTech has a lot of points of failure. Do you know what I consider to be highly resilient? It's a school down the street. It can work with or without power. So again, to question this sort of idea, this ideology of leapfrogging, another takeaway that I think we can all draw from this concerns automation. How much automation are we willing to accept in education? We need to strike a balance. During COVID-19, we saw extreme degrees of automation. Students directed to platforms, platforms that steered them to units, units that steered students to modules. It was just a sort of behaviorist pedagogy, you know, follow the line. It was an automated education experience. But education is not about making better widgets where efficiency and low cost are the foremost priorities. With education, the process of education matters, not only the outcomes. An additional takeaway is this idea, and I'm hearing it sort of more and more, this idea that EdTech is a solution for the poor, that we can sort of parachute in technology, hand somebody a tablet, and it's gonna be okay. And if that tablet has ChatGPT on it or an AI tutor, even better. And that will sort of take care of everybody, but for us, we'll keep our schools, thanks very much. We'll keep our teachers, thanks very much. And the education is going to be human and social. Prior to moving to Paris, I lived in San Francisco, the sort of very heart of Silicon Valley. Do you know what the very, very best, most expensive schools, high schools, elementary schools in San Francisco advertise most prominently to the tech elite of the world? They argue that we use no ed tech. We don't use technology ever in these schools. So if that's the solution that the richest and most privileged are pursuing, why is it that we're sort of saying that ed tech should be a solution for the world's poor? So I think this is this bifurcation we're seeing, and we need to be observant of it. Rewind 20 years ago, ed tech was a marker of educational privilege. But I think increasingly, sort of heavy ed tech approaches are becoming a marker of underprivilege. I want to sort of end with a bit of a warning. You might think that the pandemic has wounded this ideology of technology solution, this mythology that if you have a problem, technology can fix it, that these thoughts might be dead or wounded or at least humbled by the EdTech experiences of the COVID-19 pandemic. I hate to tell you, you're probably kidding yourself. As you have no doubt noticed, the advent of generative AI has unleashed a flurry of new predictions that technology will really and truly this time usher us into educational utopia. Every student will have a personal tutor. And again, who needs a teacher when an unreliable, unpedagogical, non-human, amoral machine can teach you, I don't know, everything? I'm being sarcastic, of course. But we started with a quote from Thomas Edison. This is another quote. Any guesses who said this and when? That was Sam Altman, the founder of OpenAI in 2022. It was also on the occasion of ChatGPT launching its classroom and educational applications and responses. So again, once again, somebody sort of pitching their technology to solve educational problems. I end with this. Most fundamentally, what our book calls for is a new orientation
for the way we deploy and use technology in and for education. For too long, the standard arrangement has been this: education contorting to accommodate new technology and on terms set by for-profit technology companies. Going forward, I hope we can reverse this arrangement and ensure that the norm is technology contorting to serve the humanistic aims of education. These are aims for individuals, certainly, but also vitally our collective and societal aims. Education is about me and mine, but it is also about we and us. Our norms with technology can and I think should change, and so should we. We can all do a better job of not merely reacting to technological changes, but insisting that technology further our desired objectives, regardless of whether that makes venture capitalists in San Francisco happy. I want to end with this assertion, or maybe a call to action. Technology does not have and should not have a monopoly on innovation in education, nor on the future of education. People do. Moderating our expectations for what is achievable with technology can be, and in the final analysis, empowering. It invites us to look away from our screens and towards each other, reasserting our human agency to improve and, if necessary, transform education, both with and without technology. I think today we saw a lot of examples of how we can do this. So let's continue this work together. Thank you very much for your time and your attention. Thank you so much, Mark. It was a great pleasure. Thank you, Mark. Moltes gràcies a tots. Paraules molt inspiradores. A mi sempre em fan reflexionar. I ara, abans que tanquem ja per anar a veure quines meravelles ens explica aquest congrés, només recordar-vos que tot el que hem vist avui en aquest escenari, les propostes de les escoles, dels centres, dels nostres amics, tindreu a la web, també el vídeo de l'acte i de tota l'activitat. I espero que tot això ens faci ser més forts junts, pensar molt, pensant en el que ens ve, en aquest futur tecnològic, però que també és tan humanista. Moltes gràcies, disfruteu del congrés i fins aviat, fins l'any que ve, com a mínim. Adéu.